Bona tarda a tots. Benvinguts en aquestes jornades que celebrem aquí a la Casa dels Arquitectes, organitzades per l'Escola CER, però amb les ganes que tenim de que veiem entre tots nosaltres quines són les perspectives d'aquesta nostra professió, que és una professió molt maca, amb moltes competències, però que hem tingut un moment de crisi molt important i pensem que tenim que reposicionar-nos. I, per tant, aquestes jornades ens ajuden a tots a veure exemples de companys que durant la tarda d'avui ens explicaran experiències d'èxit, a més, que són sempre molt interessants perquè les experiències d'èxit sempre n'hem de poder-ne aprendre tots. Al meu voltant hi ha arquitectes que, com a emprenedors, han trobat maneres d'especialitzar-se, tant en especialitats temàtiques com especialitats d'instruments. Penso que hi ha gent que està treballant en BIM, també. Per tant, o sigui, que ha agafat un camí. Hi ha arquitectes que han agafat el camí de la temàtica d'especialització en hotels, d'especialització en retail. Hi ha arquitectes que han fet un pas encara més interessant, pensem, perquè era un pas que la nostra professió no havia fet gaire, que són els polítics, i celebro que al meu costat hi hagi un d'aquests arquitectes que està de regidor, bueno, de tinent d'alcaldessa, en un ajuntament, a Santa Coloma. I per tant, estem demostrant que des d'una visió i unes competències i una educació que hem tingut molt generalista, però que ens ha ajudat a entendre i a veure quins són els problemes i quines poden ser les solucions, aquesta manera que nosaltres hem après a projectar, això ho podem projectar en molts altres àmbits que no són especialment el de l'edificació. I avui és el que nosaltres volem explicar aquí. Jo us dono la benvinguda en nom del degà de la Junta de Govern i aprofito la benentesa que us tinguen aquí per explicar-vos que nosaltres com a col·legi ara estem encetant dos temes que creiem molt interessants. El primer, i crec que els que esteu col·legiats ja aquesta setmana ho rebreu, fem una enquesta de la professió, una enquesta que la fem juntament amb la UOC, amb la universitat, que volem que sigui el mapa de com és aquesta professió. Nosaltres coneixem des d'aquí al col·legi 10.000 col·legiats, sabem que n'hi ha més arquitectes que no estan col·legiats, sabem que hi ha gent que treballa d'una manera, però sabem que hi ha gent que treballa de moltes altres maneres que encara no ho sabem. I l'enquesta pretén posar sobre la taula aquesta diagnosi i mapejar què estan fent els arquitectes aquí a Catalunya. Això, l'anàlisi d'aquesta enquesta, i ho lligo amb el segon tema que us volia explicar, el volem fer durant el congrés. Nosaltres com a col·legi hem fet congressos des de l'any 32, hem fet 9 congressos periòdicament, on hem anat veient què pot dir la professió a el que està passant al nostre voltant, i pensem que en aquest moment estan passant moltes coses al nostre voltant. Aquesta és una professió de tocar peus a terra, d'estar amb la ciutadania, i per tant aquesta professió té un moment segur aquest any de reflexió. Quan vam començar a pensar en aquest congrés, vam pensar que seran 2 dies, seran 3 dies, però després vam veure que 2 dies, 3 dies, segurament no serien suficients. I ara estem plantejant, i començarem aquest mes de maig ja amb el congrés, estem plantejant un congrés que durarà del mes de maig al mes de novembre, que demanarem a tots que intervingueu en ponències, en petites ponències, amb el que en diguem papers, perquè a través del web i, per tant, a nivell online puguem fer discussió i puguem activar les opinions que tinguem molts arquitectes respecte a aquestes reflexions que volem fer. I a la vegada demanem al nostre entorn i, per tant, aquells que també entenen l'arquitectura, no igual que nosaltres, però que l'entenen i, per tant, hi treballen a sobre i de costat o com sigui, i, per tant, les institucions i també altres entitats que estan al voltant del treball i del conèixer l'arquitectura. Volem que sigui un congrés que sigui molt transversal i, per tant, que sigui molt participatiu. Jo aprofito que esteu aquí, gent jove, gent que encara potser no sou ni arquitectes, que encara sou estudiants, o que sou arquitectes joves que encara no sabeu ni què és el col·legi i que no us heu plantejat ni acostar-vos, que us acosteu amb aquests dos temes. Amb el tema de l'enquesta, per saber quina és la vostra realitat, com veieu el futur,
que nosaltres coneguem i tinguem dades per poder també transmetre com ha de millorar aquesta professió, a qui ens hagi d'ajudar a millorar-la, sectors econòmics, sectors polítics, els que siguin, però també i sobretot participar en el Congrés, perquè crec que és una reflexió que ens toca fer, és una professió que està en un procés de canvi que avui el veurem, i aquest procés de canvi l'hem de consolidar entre tots i l'hem de consolidar col·lectivament. Per tant, us demanaríem doncs, que estigueu atents i que si no esteu o no us tenim a la nostra base de dades, d'alguna manera, Mònica, ja intentarem posar-nos en contacte i que pugueu participar en aquests dos temes. I realment contenta de que els ponents seran molt interessants. Jo no em quedaré, tinc altres reunions i temes, però bueno, espero que la jornada sigui molt satisfactòria per tots. Gràcies i la paraula per la Mònica Brafonte. Gràcies. Gràcies, Assumpció. Soc la Mònica Bonafonte, responsable de formació del Col·legi d'Arquitectes. Estic aquí sobretot per donar suport a la Bolsa de Treball, que jo crec que és aquí la que bueno, lidera tot aquest tema de visibilització de perfils professionals. Vull agrair també a la Bàrbara Teixidor, que ha estat molt implicada en l'acte i que sense la gent, sense les persones, les coses no passen. Jo l'únic que faré és donar la veu a arquitectes que, com vosaltres, han decidit dissenyar la seva carrera professional a la seva mida i ho han fet de maneres molt diferents. Jo crec que l'objectiu d'aquestes jornades és que tingueu una visió molt àmplia de què és la professió. Al final, la professió és el que nosaltres volem que sigui. Nosaltres no ningú ens classifica, ens etiqueta o ens acota en la possibilitat de fer doncs, tot això que nosaltres desitgem fer. Però cadascú ha d'escollir la seva línia i hi ha moltes. Doncs, per començar, donarem la paraula al Joan Artés, que és fundador i gerent de la Casa por el Tejado, que jo crec que no cal que el presenti perquè molts de vosaltres ja l'heu escoltat parlar del seu projecte i del seu bueno, jo crec que innovador, la seva innovadora manera no, d'exercir la professió. És un arquitecte de los pies a la cabeza que està molt enamorat de Barcelona i que jo crec que aquest enamorament que té amb la ciutat li va fer construir una trajectòria i finalment una empresa que, bueno, doncs que està donant molt que parlar i que està construint i que està no, edificant projectes molt interessants, sempre amb un component d'innovació i de cura i d'excel·lència arquitectònica important. I bueno, hem tingut la sort de que l'hem pillat entre voleibol perquè està tot el dia cap a dalt i cap a baix i que avui ens concedeix 10 minuts per poder explicar-nos doncs, com ha arribat fins aquí, no? Com s'ha fet la seva trajectòria a la seva mida. I moltes gràcies, Joan. Bona tarda i moltes gràcies a Mònica, que ja me'n podria anar ara directament i aniria molt, molt més gros del que he entrat. Bé, jo l'únic que puc dir és que sóc arquitecte, fa més de 30 anys que sóc arquitecte, penso com a arquitecte i actuo com a arquitecte. Tornaria a ser arquitecte probablement si tornés a néixer i a poder decidir. I això no sé si és molt bo o molt dolent, però és el que tinc, és l'equip titular que tinc a sobre. Llavors, jo us intentaré explicar, bé, només tenim 10 minuts, jo estaria tota la tarda explicant coses i no acabaria. Us voldria transmetre una miqueta de passió, d'il·lusió, també. O sigui, jo vinc de tots els que teniu despatx de fa temps, i que heu patit algun canvi de cicle. No m'agrada dir la paraula que estigma tant a la nostra professió, però les he passat de bones i de menys bones durant aquests 30 anys treballant. I la realitat és que encara tinc el mateix soci que tenia quan vaig començar, encara tinc el mateix telèfon i tenim la mateixa estabilitat. Això vol dir que com a arquitecte ens hem sabut adaptar al moment. Ho diu la paraula reinventar, o sigui, que potser la sentirem algun moment aquesta tarda, no? Jo mateix. Però crec que hi ha una paraula que ens defineix més, que és la readaptació, o sigui, l'adaptació a cada circumstància. Bé, jo us puc explicar només el meu exemple, si és que serveix per algú, la meva experiència, més que exemple. Bé, quan va venir tota aquesta època del 2007-2008
que teníem molta feina, treballàvem per tercers, bàsicament, dintre del món immobiliari. Som uns actors només. Nosaltres som un element necessari, a vegades un mal necessari, per produir dintre d'un cercle econòmic, d'un negoci, produir uns resultats. Bé, quan va venir tot el que va venir, vam tenir la sort de poder anar a treballar fora, vam tenir aquesta mena de miratge que és anar fora, anar a Abu Dhabi, als Emirats, a treballar. Semblava que allò era la solució, perquè havíem tingut un contacte molt bo. Aquestes coses que t'arriben, potser perquè com estàs encara no has tancat, doncs t'arriben propostes. I vam estar 2 anys intentant entendre el que feia un arquitecte a Abu Dhabi. I, evidentment, vam col·laborar amb 2 edificis que no farem mai aquí, primer per la normativa no ho permetria i després que no sé si val la pena. I després de 2 anys de passar molta calor, de menjar molts pastissets, de veure com passaven els diners d'un cantó a l'altre, però els diners els tenen ells, el poder el tenen ells i el mal gust el tenen ells també. Si tenen si hi ha algun emiratí, que probablement hi ha conegut alguns que tenien, que eren molt, molt, molt acceptables, no? Però la prepotència dels diners, la prepotència d'aquell que diu no, jo tinc la posició guanyada, tinc una, hi ha unes castes, no, no és la Índia, però sí que estan els que són originaris d'allà i després els altres. Els originaris fa 25 anys anaven amb camell i descalços. Ara no van amb camells metàl·lics d'or, però segueixen tenint aquesta mentalitat. És una boníssima experiència, molt bona, però també és bona per saber, a partir d'una certa edat, què és el que no vols fer. Llavors, vaig pensar que era una bona idea tornar aquí i aplicar un estudi que havia començat, una tesi doctoral, que intentava demostrar que gràcies a que tenim ciutats i que dintre de les ciutats hi ha un remanent d'edificabilitat, és més fàcil acabar ciutat que no pas marxar 20 quilòmetres o 30 i haver de fer infraestructures, haver de fer tota la urbanització, tot el que representa intentar fer un mini poble a 30 quilòmetres d'aquí. No posaré exemples perquè sempre trobo algun de Sant Cugat o d'alguna població d'aquestes que no voldria ferir susceptibilitats. Però sí que aquesta tesi pretenia demostrar això i vaig començar, tenia temps també, a elaborar un inventari. Aquest inventari va donar, aplicant la normativa vigent, uns 3.000 edificis a Barcelona, 3.000 edificis a l'Eixample, que aproximadament serien 800.000, 900.000 metres quadrats, com a d'un-hi-do les possibilitats que hi havia legalment de construir d'una manera, evidentment, elaborada, ja us explicaré ara si em dóna temps una miqueta més, i sobretot de treballar al costat de casa, amb regles que conec, amb gent que conec, amb tota la capacitat, sigui molta o petita, d'aplicar coneixements, i també s'ha de dir que vinc d'un món universitari, no vinc d'un món immobiliari. Nosaltres no tenim un equip amb el que no hi ha, ho diem com amb orgull, que tampoc és dolent que hi hagi immobiliaris, que hi hagi IESs, hi hagi gent que en sàpiga molt, però que arribin al moment just. O sigui, fent aquesta proposta teòrica i demostrant que es podien fer les coses d'una altra manera, aplicant una tesi doctoral, vam buscar com gestionar tots els elements, des del que busca el solar, que per nosaltres el solar està a un nivell, el que fa un estudi urbanístic, el que fa un estudi comercial, el que fa un estudi constructiu. O sigui, és molt important que tots aquests elements estiguin al mateix nivell que el que aporta diners per poder fer això. Perquè fins ara, com a mínim en el nostre món, el que manava era el diner. Segueix manant, no ens enganyem. Però com a mínim, el minicosmos que estem muntant és, els diners és un element més. I aquest element més participa, un senyor aporta, un inversor aporta diners, rep un benefici,
però clar, el que aporta el solar, que és la comunitat de veïns o el propietari que té un terrat que no ha aprofitat, també rep, i també rep la ciutat, que se n'aprofita que es millora el conjunt. Jo crec que trobar, evidentment millora l'arquitecte perquè fa uns projectes, trobar un element que pugui contentar tanta gent també s'ha d'explicar molt bé. Potser tenim capacitat, per edat, per el que sigui, d'anar explicant les coses i una certa credibilitat. Total, que al final hem aconseguit que el que posa els diners li limitem una miqueta el benefici, el que posa el solar, el terrat, rebi la compensació equilibrada, que es pugui vendre per uns preus realistes dels que pot pagar la gent. No es tracta de construir només per multimilionaris que es poden situar en una zona de la ciutat. I realment nosaltres hem generat un veritable problema per fer tots els projectes al nostre despatx. Aquest era l'origen. Llavors, a partir d'un moment, vam decidir que era molt millor compartir que no pas competir en general. Llavors, ara tenim 18 equips d'arquitectes amb els que col·laborem. Però clar, com col·laborem? Col·laborem fent que els projectes, a partir d'uns principis, que això sí que han de ser comuns, ja no, a mi, igual que em fot molt celebrar el Dia de la Dona, em fot molt celebrar el Dia de l'Arquitecte Ecologista. O sigui, a mi em sembla que són coses que no cal fer masses apologies. Perdona, m'estoy calentando, però perdoneu, però 10 minuts us demanaré una mica més, si no, no he passat a la primera fulla. La realitat és que em sembla que tota aquesta càrrega que posem de coeficiència, de sostenibilitat, de tantes i tantes coses que tenen un segell tan imprescindible per fer qualsevol cosa, ha d'estar intrínsec. O sigui, tot això no té cap valor. O sigui, això és el mínim que li podries demanar a un professional que actua amb una certa contemporaneïtat. Bé, bueno, aquest seria una mica l'esquema, un esquema ideal i professional d'empresa. O sigui, jo sóc arquitecte, insisteixo, ara no sé què sóc, però sóc arquitecte segur, però a part d'arquitecte, els aconteixements m'han conduït a ser, no sé, doncs com una mena de... Em van convidar una cosa molt divertida, no sé si hi ha algú aquí, però bueno, em van convidar un sopar que era els del Líders de la Construcció. Espero que no hi hagi ningú, perquè, bueno, si no és igual, això es grava, però és veritat. I em vaig... que això era com el meeting point, i llavors estaven tots els de les empreses, aquestes, Metro PCS, Cor, no sé què, i a mi em van convidar a seure en una taula amb ells a sopar. I clar, quan em vaig presentar vaig dir, mira, jo no sé què faig aquí, jo crec que no, que deu haver un error, però tinc la sensació de que espero que no sigui el sopar dels idiotes, perquè jo no sé treballar amb palillos i fotre aquí la Torre Eiffel. O sigui, vinc a explicar una cosa que em sembla tan de calaix que simplement és aplicar mentalitat d'arquitecte. Llavors, nosaltres que sempre hem estat darrere d'una promoció que no, el valor principal era el valor dels diners, bueno, podem, com a mínim parlo del nostre cas, podem estar capitanejant això. Llavors, els diners, no acceptem tots els diners, us asseguro que hi ha molts diners per fer coses, o sigui, el que falta són coses a fer, no? Però, bueno, d'alguna manera, si tu tens molt clar quin és el teu decàleg del que vols fer, més o menys saps com i amb qui vols fer-ho, tens l'energia també suficient i la tossudesa com per tirar endavant els projectes, home, doncs, quina professió més maca que tenim. Si tenim de veritat que això, no sé, els que no ho heu acabat encara, acabeu, les passareu doncs, com tothom, no? I apreneu, ostres, però de veritat que és la professió més maca del món, perquè et permet pensar en moltes més coses. O sigui, no cal que fem edificis només, podem fer moltes més coses. Podem fer una empresa amb criteris d'arquitecte. Bé, després d'aquest rotllo introductori, que ja m'he carregat tot el temps... Sí, ara us passaré les diapositives aquestes, com a mínim. Però bé, tot això ve d'una tesi que es diu El suelo sobre el techo. Vol dir que
com construir damunt d'edificis que tenen edificabilitat. Per què tenen edificabilitat? Perquè a totes les ciutats que es van fer després, o sigui, a partir de 1850, una cosa així, a tota Europa, les ciutats històriques que estaven emmurallades, van necessitar, perquè si passegeu per el barri gòtic, bueno, per el gòtic no, per, més aviat per els Raval, Ciutat Vella, veieu que tot està en unes alçades brutals. Per què? Perquè tota la gent que venia a la ciutat, o sigui, hi havia una migració agrària molt important, tota es col·locava doncs, a la ciutat, entre les muralles. En 1852 o 54 van enderrocar les muralles i, clar, igual que va passar aquí, va passar a molts llocs, a Viena, a Madrid, a París, a molts llocs, per motius diferents, va haver la necessitat d'enxamplar la ciutat. Llavors van aparèixer els eixamples. En el cas de Barcelona vam tenir un eixample d'en Cerdà, que no era el que l'Ajuntament volia, va ser imposat pel govern, i, bueno, d'un-hi-do, va estar bastant bé, que aquesta cosa sí que va estar bé. Llavors, el resultat és que no, o sigui, hi ha un canvi immens, no calia construir tot el que es podia construir, perquè no hi havia diners ni hi havia necessitat, no hi havia crèdits hipotecaris, no hi havia cap figura financera que permetés edificar amb els diners d'un altre, i quan més amunt aixecaves un edifici, més car era i més barat era el lloguer que podies treure, perquè l'ascensor no era l'habitual. Llavors, tots hem vist les cobertes com el lloc on es posaven els dipòsits, on vivien els porters, on hi havia doncs, els dipòsits a l'aigua, els trasters, els safretjos. O sigui, era un espai com més residual, que s'aprofitava per construir amb el que havia sobrat de l'obra. Això genera aquest volum, que en el cas de Barcelona són aproximadament 800 o 900.000 metres quadrats. Val. Què és el que proposem amb aquest tros de ciutat damunt de la ciutat? I, home, doncs tenim un camp per treballar. Treballem en les finques que estan més ben situades. Treballem a la part de la finca que està més ben situada dintre de la finca. I a més, fem espais amb un exterior, àtics, que aprofiten un clima que tenim, que és... De veritat que ens ha tocat la loteria viure en aquests moments on vivim. Els que veniu de fora, si és que algú ve, doncs ja segurament ho apreciarà més que nosaltres. Bé, aquí el que preteníem amb aquesta diapositiva es veu una mica la intenció, que era renaturalitzar aquestes cobertes també. O sigui, tenim una missió d'aplicar el màxim de coneixement possible del que sabem fer, de ser el més contemporanis possibles. Bé, això, acompanyat d'un sistema constructiu, també existeix. O sigui, existeixen tants sistemes que no s'han aplicat a la construcció, ja no diguem l'arquitectura. Una cosa és l'arquitectura i una altra és la construcció. Estem construint com els egipcis, pràcticament. I cada vegada que surt un material, pensem que, ostres, és que hem utilitzat, no sé, tinça, o hem utilitzat el pladur, no? Quan va sortir. Això és aplicar un material que probablement no ve de la indústria de la construcció, perquè no existeix. Sí. I el que es tractava era de desenvolupar sistemes. O sigui, construir d'una manera més racional. Més racional, quan estàs intervenint en una finca existent, és intentar construir fora de la finca, traslladar-ho, transportar-ho en un diumenge i muntar-lo. Llavors, doncs, escorces terminis, millores la qualitat, hi ha molta més rigorositat treballant a peu pla i després, home, que es converteix en una festa. Sí, nosaltres el que tenim és una festa cada diumenge que muntem algun trasto. Jo a vegades estic així, no? O sigui que, perquè per molts càlculs i moltes històries, com veus volant un element com el que teniu aquí, i ara veurem una... Bé, tot això fa que la figura de la nostra empresa sigui... I parlo d'empresa, abans em fotia vergonya. Jo vinc d'aquella cultura d'arquitecte que no podia posar el lletrero a la façana perquè estava prohibit, i que a més es fa com vergonya. Ara ja he perdut la vergonya, ja és igual. Però aquesta empresa es fonamenta amb això que veieu darrere, que és metodologia. Nosaltres hem d'introduir dintre del concepte de la nostra professió, escolta, si en sabem
tenim la capacitat de pensar tantes coses diferents i ajuntar-les per fer un edifici, una distribució, un moble, el que vulgueu, això, quan et toca aplicar-ho en una empresa, doncs has de fer exactament el mateix. Llavors, la metodologia, aquí no es llegeix bé, però bueno, creieu que realment aquí posa, doncs, hi ha diverses components, i una component és el que s'ha de fer fins que s'arriba a comprar el terrat aquest amb el que treballem. Hi ha unes fases, aquestes fases corresponen a que primer hi ha una localització, després hi ha una comprovació urbanística, després hi ha un primer tanteig de què surten allà. No? Gràcies a Déu, al despatx, si som 40, hi ha 30 arquitectes. O sigui, la mentalitat nostra està molt ficada dintre de l'empresa, i parlo d'empresa. Llavors, quan s'arriba a comprar a la fase 10, és que ja ha passat totes les fases anteriors han passat i han arribat a justificar que allò és bo per tothom. Val? Després hi ha una altra fase, que és l'obtenció de la licència. Bueno, doncs, escolta, estem on estem, però no és tan diferent Barcelona que Madrid que París. Estem treballant a les tres ciutats i us asseguro que l'administració és l'administració. I d'un i do, el bé que ho fa segons quina administració. Llavors, quantes més peces tinguis posades en aquesta cinta contínua, bueno, doncs t'arriben i vas treballant. Al final el que has de generar és feina, i fer la teva feina, i aportar més coneixement, i fer-la créixer. I, bueno, si això és una empresa, doncs és una empresa, què hem de dir? No? Però amb mentalitat nostra. Si nosaltres tenim uns components, els posem d'acord i traiem un edifici en forma del que sigui. Però, sí, bueno, això és la sintetització d'aquesta metodologia. Insisteixo molt, perquè em sembla que el títol de la ponència era la visió universitària a la reactivació econòmica. Bé, intentaré ser... Simplement, tot això són gràfiques de on està cada cosa amb aquesta cinta contínua. O sigui, les finques localitzades, les finques que es comencen a treballar amb un equip més comercial, les finques que s'estudien amb un equip tècnic, les finques que es poden comprar perquè hem trobat el que participa en aquesta operació, limitem el benefici i limitem també... O sigui, és un tema que ha d'estar tancat. O sigui, tu al final, per construir qualsevol cosa, has de saber quins elements tens i què et costen aquests elements. Bé, quan dic construir, no només un edifici, sinó pot ser una empresa. Llavors, mira, això és el primer planell de Barcelona, que me recordo que el vam posar al despatx amb un suro i vam fer trossos de ciutat. Llavors aquí, aquests puntets eren els puntets, no sé si els veieu. Bueno, feu un dogma de fer, hi ha uns puntets vermells que indiquen cada possibilitat que teníem. Bé, vam fer això a Barcelona, hi ha molts més. Després vam fer... Ui? Crec que m'estan tallant. No, aquí. Ah, val, bé que he tocat alguna cosa. Bueno, això són les imatges de la Barcelona, les que teniu aquí dalt, la Barcelona del segle XIX. Doncs ja es veu el nucli i tot allò és a l'Eixample. En qual, això són fotos que no es veuen gairebé des d'aquí, però són fotos de com estava la ciutat a finals del segle XIX. Llavors hi havia molta edificabilitat. Sí. Això és, per exemple, Madrid, és Almagro, Chamberí, Argüelles. Això és Madrid també, és Salamanca. I bueno, hi ha molts més. Llavors, aquí és un aplicatiu. Hem de treballar en conjunt, o sigui, alhora, tant amb... Hi ha contemporaneïtat, sobretot en contemporaneïtat. Si nosaltres estem treballant ara, tenim unes eines que no utilitzem, que l'utilitza tota la resta d'indústries, nosaltres no sé per què. Ara ens sembla que BIM és la bomba. Bé, bueno, sí que ho és, però hi ha moltes més coses. Home, per què els de la indústria automobilística fan servir unes finestres que apretes un botó i baixa la finestra? I nosaltres? Mira que ha de ser tonto, i el genero tonto, perquè acústicament funcionen molt bé, tèrmicament i hidrotèrmicament funcionen de conya. Poso aquest exemple, que és molt simple. Però per què no agafem una mica el bo que tenen les altres? Ens hi fixem, no tant amb el malic, sinó amb el malic dels altres. N'aprendrem moltes coses. Bueno, intento ara passar... Això és un programa, és una aplicació informàtica que
algú des del carrer veu que hi ha una possibilitat, la fica, arriba a un tècnic que controla si allò és edificable o no és edificable. En fi, hi ha tot un procés que implica molta gent. Tot això comença amb un despatxet mirant l'edifici del costat que tenia més alçada i després de l'experiència d'haver pogut fer una actuació d'aquestes. Passaré de pressa, això no... Tenim, això anterior, perdoneu, és un tema... Igual que anem incorporant software per localitzar finques, per estudiar-les, per inventariar-les, això és una eina informàtica pròpia, que es diu Senda, que per homogeneïtzar les actuacions de tots els arquitectes que estem treballant, us he dit abans que hi ha més de 18 equips treballant, el que fem és passar tots unes... Al despatx hi ha una aula, evidentment no és això, però hi ha una aula que doni-do, i és on fem cursos de formació. Nosaltres mateixos ens anem formant. Això es diu Senda, aquest programa, i valora la bondat mediambiental. Nosaltres l'objectiu és, sobre un edifici que tingui un consum convencional, el que surt d'aplicar el CTE, ens obliguem a un estalvi de més del 60% d'estalvi energètic. I això, el que no compleix el projecte, torna un altre cop a posar millores. Llavors, nosaltres mateixos ens controlem. No cal, o sigui, no cal que ens vingui una CT, ni una, la ECA, ni res. O sigui, si som nosaltres, si en sabem més que ells per fer els projectes. No deixem que ens guanyin la posició als altres, que ens l'han guanyat ja. Bueno, doncs el moment que puguem manar nosaltres, doncs manem, i ja està. Aquí explica una mica, és la síntesi. M'han dit que això era el puntero. Mira, molt bé. Aquí diríem que això és la fase de projecte. Llavors, un dels beneficis que podem tenir amb aquest model és, mentre s'està treballant a l'obra, in situ, s'està treballant en una nau, en un taller. I el resultat és un muntatge que es fa en un dia, un diumenge, que és el que es converteix en la festa. Llavors tothom va mirar com volen uns mòduls i de més. Per nosaltres és el menys interessant. Però ja us convidaré a les que vinguin ara. Realment és un xou, fa una mica de... En fi, és un xou, però nosaltres no vivim del xou, vivim del coneixement. Llavors, aquí, per exemple, tinc la prova. Ostres, no sé com... Aquí? Sí. El vídeo. Li dones el vídeo, sisplau. Bé, aquí veureu una mica el xou aquest que us explico, amb un muntatge. Veieu? Bé, arriba un edifici que es construeix amb una nau, es construeix ja dividit per poder-lo transportar. El límit del transport, evidentment, és que passis per sota dels ponts i que tinguis camions i al carrer que et pugui passar el camió. Llavors, és un límit, en el cas del que estem fent, és un límit molt gran, perquè, si veieu, aquest, per exemple, un mòdul que feia 22 metres, hi havia un per 4,50. Bueno, d'un-hi-do les 16 tones que pesava això. Bé, aquest dia us asseguro que bueno, és la posta en escena, o sigui, no sé si és, hi ha paral·lelisme, però realment ve acabat, ve tallat per transport, l'ensambla, i aquest ensamblatge dura aquell dia i 3 o 4 setmanetes més. Llavors s'acaba aquest ensamblatge, hem pogut controlar la construcció que aproximadament, i amb un sistema de cinta contínua, pot durar 8-10 setmanes, i amb un nivell de rigor i amb un nivell de control de l'obra que no té res a veure. Bé, ja heu vist. Ho hem de deixar aquí, em diuen, però simplement voldria acabar amb que... tenim una professió, respectant totes les altres, com a mi és la que ens toca viure a tots els que estem aquí, que l'escola ens ensenyen a una sèrie d'aplicacions, que són les aplicacions directes i les clàssiques. No estem ni a l'època d'aplicació directa ni clàssica. O sigui, estem a l'època de buscar, a través del coneixement i sobretot de la manera de pensar que se'ns ha posat i la que desenvolupem, amb altres alternatives. I n'hi ha moltes. Està tot per fer. M'agradaria acabar amb aquesta fase. Està tot per fer. Moltes gràcies. Molt bé.
No, el que passa és que a Joan l'hem de convidar a que faci un curs a l'Escola CERT, perquè és veritat que és impossible explicar en 10 minuts tot el valor de tot això que estan fent. Però sí que us podeu imaginar, no?, que ha posat el procés creatiu i li ha donat metodologia sense renunciar a res del que ens interessa als arquitectes, de qualitat arquitectònica, de ciutat, etc. No? Però la part de metodologia jo crec que és fonamental. I creure's que ets una empresa, no? Com que és una empresa, doncs ha de treballar en procediments i d'una manera diferent a la que estem acostumats, que anem improvisant. Moltíssimes gràcies, Joan. Jo dono pas al Joan Espinàs, no m'entretendré ni un minut. L'únic dic que jo crec que és com un germà professional per mi, perquè jo vaig ser responsable d'arquitectura d'Eidon Barcelona fa molts anys, el qual quiere decir que ja tinc una edat. I bueno, jo crec que ara m'explicava que ha canviat molt. M'ha d'explicar, no?, com un arquitecte treballa en un entorn que ara realment, sobretot IDOM, jo penso que no, és més una arquitectoria, tot el que heu fet amb ACXT, tota la generació d'aquest equip d'arquitectura agermanat amb molts enginyers que fan coses diferents. Jo recordo que jo vaig entrar en IDOM perquè jo tenia un professor, que era el Marcos Serer, que era el responsable corporatiu d'IDOM Barcelona, o IDOM Catalunya, Baleares i València en aquell moment. I recordo que em va contractar i realment jo, bueno, vaig entrar allà perquè volia treballar amb persones de perfil diferent. O sigui, jo d'arquitectes ja coneixia molts, no? Jo volia treballar amb enginyers, amb geòlegs, amb gent tal, no? I va ser una experiència molt interessant. Però em dèiem, ha canviat molt, i deu haver canviat molt perquè posa soci d'IDOM, o sigui, que això empresarialment també és un model que ha canviat moltíssim, no? Jo penso que és una experiència per a un arquitecte interessantíssima, sempre estan en punta de llança, en concursos interessants, procediments, el tema de BIM, i bueno, res, deixar-vos amb ell que ens expliqui. Us demano a tots una miqueta d'ajustament, em sap una mica de greu perquè és molt poc temps, però és clar, són perfils que donen per fer tota una exposició molt més àmplia, no? Moltíssimes gràcies per estar aquí, Joan. Ara sí, no? Bueno, tal com tu i a la Mònica una miqueta el tema, IDOM és una enginyeria, però prèviament, molt breument, jo per què vaig arribar aquí, no? Pues per un procediment molt similar al que diu la Mònica. Jo fa més de 15 anys que sóc arquitecte, al principi suposo com molts de vosaltres, o com hem fet tots, hem arrencat tots a un despatxet, vull dir, començant amb un despatx, amb l'altre, fent pràctiques, amb alguna aventuria com a autònom, de dir, vaig intentar fer alguna cosa, però sempre tens un familiar, un parent que t'encarrega la primera cosa, i et dius, hòstia, ja tinc empresa muntada i tot, i te n'adones que, ostres, que no és tan fàcil. Jo des d'aquí felicito el Joan també per la capacitat d'haver muntat una empresa des de l'arquitectura, perquè jo ho he intentat i molts companys ho han intentat, i al principi, quan ets molt jove, dius, ostres. I una miqueta per ambició personal i casualitat a la vegada, era l'any 2004-2005, que a Barcelona, després del fòrum, tot, hi havia hagut un boom de construcció molt important, i jo portava uns anys treballant amb molts despatxos, però passàvem d'un tamany d'obra, d'un volum d'obra, d'edifici privat, edifici públic, que tenia sempre un tamany petit, no? I tenia, jo dic, ostres, l'arquitectura que veig pel món, l'arquitectura que veig que es fa no només pel món, sinó a la meva ciutat, fins i tot, acabava de fer el fòrum, s'estava fent projectes com la Fira, estaven fent projectes, dius, hi ha una escala molt gran a la qual m'agradaria participar i no sé com arribar-hi, diguéssim, no? I, de fet, vaig arribar a l'escala preguntant, interessant-me, només hi havia dues maneres d'arribar a aquella escala per la via ràpida, era o entrar una constructora, que eren les que feien aquestes obres, t'havies d'anar a Dragados, Fomentos o les grans, a dir, vols treballar aquestes obres, vine amb nosaltres, o a les enginyeries. Pràcticament no hi havia despatxos d'arquitectura en aquell moment amb aquests volums d'obres, a part dels 4 o 5 superdespatxos que hi havia a Barcelona, potser més coneguts, però si volies entrar en un... no estar només a l'ombra d'un superdirector, despatx, arquitecte, l'opció que tenies més recorregut, i IDOM en aquell moment era l'empresa, vaig estar tantejant diverses, és la que em va oferir la primera oportunitat de fer un canvi d'escala important, bueno, molt important, perquè en una setmana vaig passar de projectes de 3.000 metres a projectes de 300.000 metres, tal qual, o sigui, de volta dius, ostres, això sí que és un canvi d'escala. I una miqueta l'aventura que he viscut jo dintre d'IDOM ha sigut la que paral·lela una miqueta de, no és que jo hagi creat la meva empresa, sinó que l'empresa a la que vaig entrar fa, doncs, deu fer 10 o 12 anys, ha canviat radicalment, degut al canvi de cicle, al canvi de moviment que hi ha hagut, el que vulguis, una empresa com IDOM, que és una enginyeria, IDOM, això que explica la Mònica, en el fons
IDOM és una empresa que vol dir, tal qual, Ingeniería y Dirección de Obras y Montajes. O sigui, el títol no és molt atractiu d'entrada, no? I dius, ostres, què faig aquí, no? I l'origen d'aquesta empresa està al País Basc, que és una empresa que neix fa més de 50 anys al País Basc, com una cooperativa de professionals. Al País Basc ja sabeu que hi ha molta tradició cooperativa, tant seguida cap on fa una cooperativa, s'associen i aquestes coses, i una cooperativa de professionals que es dedicaven, enginyers que es dedicaven a fer temes d'enginyeria d'altos hornos, grandes aceries i coses aquestes, però que en un moment donat se'ls va creuar algun moment polític i el moment concret en què el Frank Gehry va construir Guggenheim a Bilbao i IDOM va tenir la sort o el saber estar que es van convertir en l'enginyeria del Frank Gehry com van fer Guggenheim de Bilbao. Allò m'expliquen, jo aquella època no, jo encara estudiava i no hi era, però m'expliquen que el primer gran problema d'IDOM és, ostres, haurà que posar algun arquitecte per entendre-se amb el Frank Gehry, perquè tot eren enginyers i hi havia molt pocs arquitectes en aquell moment, no? I l'origen d'IDOM, que IDOM passés per començar a plantejar-se com que l'arquitectura com un negoci, va ser més una casualitat, una necessitat de dir, tenim un encàrrec d'enginyeria que hem d'interlocutar amb un client que és un arquitecte de renom mundial i no tenim com fer-ho, no tenim gent nostra que s'entengui, perquè els enginyers nostres són uns brutos, a part de bascos, són ingenieros, i, bueno, i llavors allà és una mica l'embrió de la IDOM arquitectura del moment. Passat aquell moment, perquè m'expliquen i tot, IDOM diu, ostres, això d'arquitectura és interessant, comencem a plantejar i es comença a donar oportunitats als arquitectes dintre d'una enginyeria, com que IDOM ja en seguida tenia diverses seus, tant a Barcelona com... L'original és a Bilbao, però hi ha oficines a Madrid, a Barcelona, hi ha molts llocs. Comencen a donar oportunitats als arquitectes. Això deu parlar doncs, de l'època de Guggenheim, deu fer 25 anys o 30, no sé quan deu fer. I, bueno, arquitecte, pel que m'expliquen els més viejos del lugar, és com aquest mal innecessari que tenim, xaval, que ens dibuixi les façanes i que ens arregli una miqueta les obres d'enginyeria sèries que fem en aquesta casa, no? A poc a poc, la cosa evolucionant, amb els boom de l'arquitectura, el canvi d'arquitectura, l'arquitectura que va tenir més importància en aquest país, es troben en què arquitectura, els arquitectes d'IDOM, cada vegada tenen més importància, més prestància, cada vegada tenen més poder de decisió, acaben creant un equip propi i decideixen dir, ostres, aquí podem fer arquitectura pròpia. I quan comencen a trucar moltes portes, se n'adonen que no, tu no pots fer arquitectura perquè tu ets una enginyeria. No, però jo soc arquitecte, no, ja, però vens una enginyeria. I això es transmet a molts llocs. Realment, per molt que siguis arquitecte, si vens una enginyeria, no eren benvinguts al principi per fer arquitectura. Què has fet, com treballes, nosaltres, el món dels arquitectes ja sabeu que fa uns anys era molt, molt, molt tancat, jo que tots ho hem viscut aquí, no? Vull dir, i ha costat molt entendre des dels col·legis professionals, a les institucions, als organismes, que des d'una enginyeria es podia fer arquitectura. I un dels èxits ha sigut, jo crec, la feina del dia a dia, durant més de 30 anys de molts arquitectes, actualment hi ha més de 300 arquitectes dintre la nòmina d'IDOM, diguéssim, que estan fent d'arquitectes. I en cap moment, el títol de la meva ponència és una miqueta Arquitectura a escala i complexitat tècnica en un entorn d'enginyeria. Però aquesta última frase ja no té molt sentit. L'he volgut posar perquè és una miqueta el que em vau demanar, que expliqués com treballa l'enginyeria, però avui en dia ja no sentim aquella necessitat constant de demostrar, perquè avui en dia que siguem arquitectes, i aquí ho demostrem tots que estem a la taula, ja és igual. La professió d'arquitectes de fa 20 anys, que només eres arquitecte, si tenies el teu despatxet propi i les teves obres més o menys grans, avui en dia jo crec que està, per sort, àmpliament superat. Dintre d'aquí, quan entro jo a IDOM, em trobo en aquest punt, que és una enginyeria que ja assumeix que els arquitectes són importants a la seva, i no només això, sinó que en un moment donat, jo quan entro en aquesta enginyeria me n'adono que jo vaig, com la Mònica deia, vaig aprendre, jo vull aprendre. Aquí trobaré enginyers de camins, enginyers industrials, aprendré estructures, aprendré instal·lacions, aprendré de tot. I per sorpresa meva i de molts dels meus companys arquitectes que estem allà, ens adonem que tothom, en un món d'enginyeria sense estigmatitzar i sense generalitzar, té una visió molt parcial del seu problema. I te n'adones que al final, l'arquitecte, tenim una visió transversal que quan el projecte, com més gran és el projecte, més important és. És molt fàcil coordinar una casa, molt fàcil no, no vull desmereixer res, una casa per una caseta o una cosa, de dir, soc l'arquitecte, control o tres, però la que comença a créixer l'escala del projecte, l'enginyer d'estructures es preocupa de lo seu, l'enginyer d'instal·lacions es preocupa de lo seu, l'enginyer del terreny es preocupa de lo seu, el geòleg, el que sigui. I al final el que ens hem adonat és que els arquitectes, dins d'una enginyeria, ens hem convertit en unes persones
claus en projectes d'edificació i en projectes en els que no hi entrem perquè ens faríem mal, no? Quan estem parlant de grans obres o grans centrals termosolars o temes de nuclear, que també aquesta enginyeria IDOM també té, doncs allà participem puntualment, però quan, a la que hi ha un projecte d'edificació o un projecte d'urbanisme pel mig, a poc a poc, la pròpia responsable de l'enginyeria se n'adonen que tenir un arquitecte a l'equip, posar-lo al capdavant i posar-lo com a coordinador i com a englobador de totes les disciplines, és una virtut i és un avantatge. Tant és així que avui en dia ningú es planteja que un projecte d'edificació o que tingui mínimament uns inputs similars a l'arquitectura no l'estigui dirigint un arquitecte dintre l'enginyeria. Sé que altres enginyeries no ho han acabat d'assumir pel que m'expliquen, per companys que tinc, i sempre segueixen. I aquí, en canvi, IDOM va canviar el xip i va donar una oportunitat als arquitectes de dir, senyors, vosaltres teniu una visió molt més global, molt més transversal sobre les persones que heu de liderar aquest procés. I amb això, és amb aquest nou canvi de paradigma, jo crec, d'arquitecte de cada societat, que ja no passa res si treballes amb una enginyeria o un ajuntament o el que sigui, sinó avui en dia està més que assumit, cosa que, jo us dic la cosa, fa 10-15 anys encara em costava, eh? Quan jo fa 10 anys vaig amb enginyeria, els meus companys em van dir una enginyeria, on vas, no? Avui en dia, més d'un ja està en enginyeria, més d'un m'ha tocat a la porta i més d'un col·laborem i fem coses conjuntament i col·laborem molt bé. Dintre l'enginyeria també hi ha hagut un canvi de paradigma d'aquest, de dir, ostres, els arquitectes no són aquelles peces tan rares, aquells senyors que van vestits de negre, que van fent dibuixets i tal, sinó que són uns tios que aporten coneixement, aporten globalitat, aporten coordinació i aporten, o sigui, la paraula és aporten als projectes i aquí és on està el canvi que li deia Mònica. I sobretot ens trobem amb tots aquests anys on IDOM, la IDOM que em vaig trobar jo en 2004-2005, amb molta feina a nivell local, de cop i volta es queda sense feina, com tots els despatxos, petits, grans i tot, però amb un potencial, penseu-vos que l'any 2007-2008 eren més de 3.000 persones només a Espanya. Què fas amb 3.000 persones? Evidentment, vull dir, hi ha gent que se'n va, hi ha gent que surt, hi ha gent que entra, però només tens una possibilitat. Una miqueta, al revés del que deia Joan, no vam haver d'anar fora primer i tornar després a muntar l'empresa, sinó una empresa que ja era un èxit a nivell local, estava en un mercat totalment estancat, un mercat totalment esgotat i també amb un finançament important intern, tan propi com assegurat perquè els bancs al final no saben que no ets un despatxet, saben que ets una enginyeria que pot respondre i amb un finançament propi important l'empresa decideix fer un salt a la internacionalització, crec que l'any 2009-2010, no fa gaire, estem parlant de fer 6 anys, a sac, el que deies, a sac. Tots a treballar fora, tots a on sigui, a buscar feina fora. Aquí, el que busqui feina a casa està despedit, quasi, no? O sigui, tots a fora. Evidentment, si ens truquen a la porta i ens ofereixen feina, l'agafarem, però tots a fora. I amb això es produeix una diàspora de gent i la pròpia empresa comença primer a muntar obres, a trobar feines, a trobar obres, primer una oficineta d'obra, després una oficina més gran, i en aquests moments hi ha un moment que IDOM diu, això ja no és un despatx, no és una empresa nacional, no és un despatx d'enginyeria nacional, és una multinacional dedicada als serveis d'arquitectura i enginyeria. I aquí és on fa gran canvi. Per primera vegada, avui en dia, el títol de l'empresa és Empresa de Serveis d'Arquitectura i Enginyeria. O sigui, la paraula arquitectura apareix al títol de l'empresa i anem amb la cara ben alta per tot el món intentant, perquè de moment també hem de reconèixer que quan fas el canvi d'escala te n'adones que una empresa com IDOM, que aquí a nivell estatal era una empresa potent, important, vull dir, a Catalunya potser no era molt coneguda perquè estava més en un àmbit més d'obra pública, gran i així, però el País Basc té molta implantació i el nord d'Espanya té molta implantació, de cop i volta vas pel món i et trobes que estàs competint tu amb els teus 3.000 empleats, quasi, contra enginyeries com OBARUP, Atkins i tal, que la més petita en té 15.000, 10.000, 20.000, i dius, ostres, torno a ser, sóc el més petit de tots, no, ara? I t'has de barallar amb aquest mercat, però veus que aquest mercat te n'adones que estàs preparat, que pots lluitar i pots treballar, i sobretot el que és més important, una de les puntes de llança de l'internacionalització de l'empresa ha sigut l'arquitectura. S'ha sortit a vendre arquitectura a tot el món, made in Spain, diguéssim, a dir, senyors, això és l'arquitectura que fem a Espanya i aquesta arquitectura és la que anem a exportar. I en aquests moments hem tingut més o menys sort en segons quins llocs, però estem aconseguint construir projectes des de Xile a Perú, a Europa, estem treballant pel Parlament Europeu, hem treballat a Anglaterra, hem construït un edifici a Xina, ara estem treballant a l'Aràbia Saudí, hem construït una expansió, parlo més d'arquitectura, en paral·lel els departaments d'enginyeria, els departaments de civil, han aconseguit també una expansió brutal a nivell de tot el món, amb la qual jo, sense ser propi empresari, entro, el meu cas és aquest, entro fa 10 anys amb una empresa com IDOM, una enginyeria gran local, que ara, actualment, 10 anys després, és una petita enginyeria mundial,
que ha passat de ser una empresa d'enginyeria a ser una empresa de serveis d'arquitectura i enginyeria. Llavors, res, bàsicament, per acompanyar aquesta explicació una miqueta, passo molt ràpid les 4 o 5 diapositives, que no sé com es passen, així, només per explicar, resumir gràficament el que us he explicat, no? Diguéssim de... Perdona, això que us deia... On estic? Així, bueno, l'expansió a nivell mundial que té avui en dia l'enginyeria, d'acord? El fet de que actualment més del 80% de la facturació ja és només internacional, que som ara mica menys de 3.000 persones postcampades per tot el món, i amb moltes àrees d'activitat, però destacant que això és la fulla de presentació de l'empresa, no és que l'hagi fet jo avui per aquí, sinó el primer punt, també perquè hi ha un tema alfabètic de gust, però ja es planteja clarament que l'arquitectura és una punta de llança de l'empresa o del món. No? Si parlem només d'arquitectura, hem passat de fer col·laboracions que fèiem fa 20 anys amb arquitectes com el Frangueri o el Toyo Ito, avui en dia a tocar projectes propis en tots els àmbits, que ens estan portant fins i tot a un excés, jo crec, que això és una crítica interna, d'especialització interna. Actualment tenim equips tan especialitzats com que els que fan hospitals només fan hospitals, els que fan habitatge cada vegada més només fan habitatge, i els que fan temes esportius només fan temes esportius. No? Llavors, un resum ràpid de les obres que hem fet, aquí començant des de les col·laboracions amb el Toyo Ito, aquí a la Fira de Barcelona, que us comentava, jo venia d'un projecte de 3.000 metres quadrats, vaig passar en una setmana a manejar 300.000 metres quadrats, veieu que no va ser fàcil afegir dos zeros. Tenim equips que es dediquen a fer habitatge, tenim equips tant a nivell local com a nivell internacional, tenim una oficina a Brasil que està treballant molt el tema de l'habitatge, de les faveres i tot això, tenim equips dedicats només a fer hospitals, temes d'infraestructures, això des de Catalunya tenim una oficina important, sobretot centrada en el tema d'infraestructures i edificis d'emergència, que està aquí a Reus, i un dels punts que també sempre posem, que ens estem molt orgullosos, és que, degut al tamany de l'empresa, degut a les vinculacions amb les empreses grans, Autodesk, durant els anys 2007-2008, quan volíem plantar el Revit a Espanya, com fos, va agafar IDOM com a empresa, prototip, empresa pilot per treballar, i amb alguns temes hem estat treballant amb ells fins al punt en què, no sé si heu vist aquesta portada, a l'Autodesk, molts anys, quan obries AutoCAD, sortia un edifici nostre que vam fer juntament amb els ADD Arquitectes. No? I això, vulguis o no, és un motiu de satisfacció. Avui en dia, el que us dèiem, estem construint edificis, al centre de convencions de Lima, a Perú, edificis de més de 80.000 metres quadrats, estem construint metros i cotxeres de metro a Aràbia Saudí, i un dels departaments que estem també més orgullosos és que fa poc hem acabat de construir l'edifici de l'estadi de Sant Mamés, pel Bilbao, i de fet, avui acabo amb aquesta diapositiva, m'hagués encantat que la següent diapositiva hagués fet el camp del Barça, perquè vam ser finalistes i vam arribar fins l'últim dia, vam estar allà, però evidentment per motius de confidencialitat no la puc ensenyar. M'hauria agradat acabar amb la foto del camp del Barça i bueno, acabo aquí dient una miqueta perquè veieu com un arquitecte dintre de l'enginyeria doncs pot acabar treballant amb arquitectura a una altra escala i sent el director, el coordinador i el responsable dels projectes amb tot l'equip, evidentment, que hi ha al darrere. Bueno, una experiència, no?, des del punt de vista d'un arquitecte, jo crec que és superplena. I jo crec que té molt de mèrit l'empresa, l'espírit emprenedor, no?, que inocula en la gent, no?, les ganes de fer empresa que teniu tots els sidomites, que jo crec que és superinteressant. Jo passo ja dono la paraula al Daniel Isern. Anem tan malament de temps que no sé ni com explicar-ho, o sigui, fatal. És veritat que la Rebeca no podrà venir avui, és a dir, que tenim un ponent menys, però sí que us demano a tots una miqueta justament, i jo, el Daniel Isern, que és l'arquitecte, diguem-ne, Isern Associats i director del postgrau de projecte en l'Hotel del Segle XXI de l'Escola Isern, del Col·legi d'Arquitectes, que és un director de formació espectacular. Nosaltres estem superorgullosos de la labor del Daniel, però que jo a partir d'ara no em faig responsable del que passarà a aquesta sala, i li cedeixo la paraula al Daniel Isern, que parlarà de l'arquitecte com a integrador d'infinits interlocutors, la feina en el despatx d'arquitectura, i tenim sort de que ha canviat el títol de la ponència i ha deixat aquest tan políticament correcte. Daniel, gràcies. Gràcies a tots i intentaré anar superràpid. Vaig prometre que no titularia la conferència l'arquitecte i la puta perquè al final és el que acabem fent tots, no? Hotels, domicilis i tot el que el client ens demani. També és una manera d'escandalitzar-la una mica, que sempre va bé. Jo, a mi se me fa molt incòmode parlar de mi, perquè tots aquests són molt grans i jo sóc molt petitet, però una mica el que sí que em sona, que sona i ressona i anirem dient tots moltes vegades, és per una banda la capacitat de trobar quin lloc podem aportar alguna cosa que estigui bé
i per una altra banda la voluntat de ser els millors amb el que fem. Aquesta voluntat és complicada perquè implica que has de dormir molt poquet i que has de prendre molta estona en poder entendre exactament què és el que vols fer i com ho vols fer. Jo, la meva trajectòria és tremendament semblant a la del senyor Didom fa un rato, perquè l'única diferència és que jo vaig començar amb el títol, vaig començar a treballar en un despatxet petitet, el típic. Però us vaig adonar que m'agradaven els edificis grans i tenia 28 anys i jo me'n puc anar a fer edificis grans. Tot el que vaig enviar un currículum a Alonso Balaguer i em van agafar. I vaig estar 11 anys fent d'arquitecte a Alonso Balaguer, on vaig tenir la sort de que just vaig entrar quan eren molt poquets. Per tant, pura sort, i vaig treballar més hores que ningú, probablement, però pura sort que de seguida me van fer director de projectes. Pura sort que de seguida me vaig posar fent només hotels. Pura sort. Però fent hotels me'n vaig adonar que el món hoteler estava supermal endreçat. Mira, el primer hotel que vaig fer a Alonso Balaguer em vaig deixar la bugaderia. Me la vaig deixar, no hi havia on te posar llençols, no us podeu imaginar, un hotel és una màquina de guanyar diners, nosaltres som aquesta gent que estem destinats a dissenyar la màquina que guanya diners per aquest home, que ens dona una borrada de milions d'euros per fer-la, i aquí el tonto de turno es deixa la bugaderia. Llavors vaig entendre que probablement la nostra feina no era la de passar-nos hores i hores patint per l'encontre entre la dutxa i la banyera, que també, sinó entendre com podríem aconseguir que tots els elements que formaven part del projecte interactuessin. És a dir, un arquitecte no només és l'arquitecte, l'arquitecte és el director d'orquestra, o l'home orquestra, és a dir, en moments determinats t'acabes trobant que ets tu qui porta l'harmònica, el tambor, la trompeta i els platerets. Però si només ets tu, mala sort, si tens molta més gent, molt millor, però tu has de ser capaç de poder coordinar l'interiorista, el grafista, el senyor dels menús, els uniformes, el programa, la roba bruta, la bugaderia, les enginyeries, la domòtica, el control d'instal·lacions, si ara volen un segell ecològic, com ho fem perquè tots aquests elements que formen part d'un projecte concret puguin funcionar. Jo vaig tenir la sort de poder-me dedicar una estona, però el que sí que és important és que en el primer, en el del Port d'Aventura, vam fer una reunió molt divertida amb un senyor operador que es va sentar amb uns papers amagat i m'anava dient, quina mida és la teva cuina? I jo li deia, 22, i feia, petita. Quina mida tens? Clar, quan l'home va anar al lavabo, vaig anar i li vaig robar els papers. I hi havia era una taula on, en funció del nombre d'habitacions, em deia quantes coses havies tenir de cadascuna. I llavors vaig entendre que els arquitectes anàvem molt segurs de nosaltres mateixos, però que a l'hora de donar un producte destinat no al gaudí personal, com podria ser la casa d'algú, sinó a un producte merament econòmic, com és una màquina de guanyar diners, com és un hotel, havia de tenir un programa en el que funcionés perfectament i l'engranatge funcionés, però com un rellotge. I vaig dedicar els següents 10 anys del temps que vaig dedicar allà a intentar aconseguir que aquest engranatge funcionés. És a dir, vaig crear una especialitat d'un lloc que no existia basat només en la repetició i l'experiència. Jo no és que sigui més llest que ningú, de fet, acostumo a pensar que soc més tonto que ningú, però probablement perquè soc més tonto que ningú vaig pensar que l'única manera de no tornar a fotre la pota i no deixar-me la bugaderia mai més seria si entenia com funcionava el programa que feia que això funcionés. Un cop el programa va estar clar, també vaig entendre que no podia deixar que vingués un interiorista després i anés decidint ell on col·locar els coixins, perquè podríem tenir disgustos molt grans. I també vaig entendre que no podia deixar jo que vingués el grafista i digués on col·locar-li el rètol a l'entrada, ni que podia deixar jo tantes i tantes coses. Aquí baix, és l'única persona, o és la persona que per formació, encara que no ho sapiguem, estem capacitats per manegar i parlar i interactuar i organitzar infinitats de temes diversos. Per tant, l'important és ser prou llestos i poder-nos erigir com els que anem a dirigir tota aquesta aventura. Potser a vegades només serem l'arquitecte, és a dir, farem una façana i deixarem els passos d'instal·lacions. Potser a vegades aconseguirem coordinar l'arquitectura i les instal·lacions. Potser a vegades no serem els interioristes i tindrem un decorador. Potser de vegades haurem de fer tot. Però l'important és que només hi hagi una persona que digui com s'ha de fer. Hi hagi algú
que juntament amb la propietat entengui com s'ha de fer i com s'ha d'endreçar. Quan el 2011 vaig decidir que ja havia treballat prou per Alonso Balaguer, m'haig posat pel meu compte i vaig tenir la sort de, com que sabia fer hotels i era l'única cosa que s'estava construint en aquell moment per aquí, jo no ho vaig veure com una crisi, jo ho vaig veure com l'oportunitat. Tinc un despatxet molt petitet, vaig començar treballant a la cuina de casa meva amb el portàtil, però bueno, ara som 7. I ens dediquem a fer el que sabem, que és fer hotels. Evidentment que si algú em truca i m'encarrega un tanatori el faré supercontent, no això. Però al final el projecte hoteler és el que s'ha demostrat que en el meu cas és on jo podia donar un servei extraordinari al client que me l'encarregués, jo sabia com fer que tots els interlocutors funcionessin endreçats, podia no deixar-me la bugaderia i no només això, podia fer que tingués la mida exacta d'acord amb els llençols que aquell hotel anés treballant. I tot això surt només del treball personal. És a dir, jo vinc d'un lloc en el que la meva mare era infermera i el meu pare treballava en una oficina de la Caixa. No, tot això surt de dedicació personal, de moltes hores, de molts esforços, de molts disgustos. I jo penso que això és lo xulo, és el fet d'entendre que tots nosaltres, tenim la capacitat de poder trobar el nostre lloc. I tenim la capacitat de poder inventar el nostre lloc. I tenim la capacitat de poder barallar-nos perquè aquest lloc pugui funcionar. I jo crec que, penso que és el que tots tenim en comú aquí, que és, ens hem inventat. Ens hem inventat i hem fet que aquest invent funcionés. La resta són fotos molt xules de coses que estic fent, però com que ens les podem estalviar. Vull dir que tenim només 10 minutets i, si vols, jo ja estic. Daniel. Bueno, també us hauria de recomanar a tots apuntar-vos al vostre curs de postgrau d'arquitectura hotelera, que està superbé. Però... com us podeu imaginar després d'escoltar-lo. Amb aquesta veu tan dolça, el Daniel fa volar edificis, però això us ho ha d'explicar en el pica-pica. O sigui, l'heu d'abordar perquè us expliqui com fa com el Copperfield. Bueno, si voleu, fa volar edificis. Us explico en un segon. Perdó, ja aniré molt ràpid. Quan vens d'on vinc jo, quan vens d'Alonso Balaguer, tens la sort de que tens poca por, perquè has fet moltes coses. I fa 2 anys, va arribar al despatx un encàrrec per fer un edifici hoteler, 5 estrelles, 100 habitacions, a Barcelona, aprofitant l'antic edifici de l'Incasol, que està a Balmes, a Còrsega, en Balmes. Ara quasi està acabat, li estan col·locant la façaneta, que és tota de ceràmica, està quedant molt mona. I quan el client va anar a comprar l'edifici, em va preguntar, tu faries aquí un hotel? I li vaig dir, no, perquè el metro passa per sota, la línia del ferrocarril de la Generalitat, just quan puja pel carrer Balmes i va buscar la Via Augusta, no puja fins a Diagonal, baixa per Diagonal i puja per Via Augusta, sinó que creua tota l'illa de cases que hi ha entre Balmes i Diagonal. Amb la qual cosa, el nostre edifici estava fonamentat damunt de la bòveda del metro, no recolzava, i cada cop que passava el metro, l'edifici tremolant no és una paraula que serveixi per explicar el que passava allà. I aleshores, interactuar amb molts equips diversos, saber buscar, no defallir, barallar-te amb tothom, trobar la millor solució pel client, va servir perquè se'ns acudís que podíem col·locar amortidors sísmics, o amb mi. A mi no, jo torno a dir que soc tonto, però vaig ajuntar un munt de gent diversa que va saber pensar una solució que va consistir a col·locar uns amortidors sísmics a la base de tots els pilars de l'edifici i, bueno, si faig així, va, veureu alguna cosa. Llavors, això és el meu passat, Alonso Balaguer, coses que he fet Alonso Balaguer, això és Còrsega. Bueno, això quasi està així, quasi l'hem acabat, jo només tinc renders, però aquí. Vam agafar i vam tallar tots els pilars de l'edifici, el vam deixar suspens i vam col·locar uns amortidors sísmics. Jo els dic les rentadores perquè fan menys por, tenen la mida d'una taula, fan 70x70x90 i és una molla gegant. I es va col·locar aquesta molla gegant a la base de tots els pilars i aleshores amb uns gats hidràulics vam aixecar tot l'edifici perquè aquests amortidors porten uns cargols que els tenen bloquejats i aleshores per poder desbloquejar aquests cargols s'ha de tenir la força de l'amortidor, que són unes 180 tones i jo no conec a ningú que tingui 180 tones de força. Per tant, el que podem fer és fer servir uns gats hidràulics, apretar el gat hidràulic entre l'amortidor i l'edifici, de manera que l'edifici puja 1 centímetre, l'amortidor baixa 1 centímetre i amb les mans pots afluixar els cargols.
I hem estat durant 2 anys, tots els que heu passat per la línia de metro que va cap a Sant Cugat, heu estat molt valents, hem estat 2 anys que damunt de la línia de metro hem estat col·locant aquests amortidors, hem estat pujant i baixant l'edifici fins a aconseguir que aquest edifici quedés totalment estable, flotant damunt d'aquestes molles gegants. Això és la primera vegada que es fa a Espanya, és la segona vegada que es fa a Europa i a data d'avui és la primera que funciona, la qual em té molt tranquil. Però l'important, sí, aviam, al dematí faig això, a la nit trio els coixins. A la nit triem cortines i triem els coixins. I això explica una mica el que fa que tingui la sort de repetir amb els clients. És a dir, perquè és una cosa que és una assignatura que hauríem de dedicar a l'escola, com aconseguir que un client vulgui tornar-te a contractar. No? I és que bàsicament jo penso que consisteix en el títol que no m'ha deixat posar a la conferència, que és tot el que el client vulgui, quan el client ho vulgui, i no només això, sinó que, a més, intentar sempre fer que els seus diners valguin una miqueta més a casa teva que a casa del veí. No. I amb això sembla que ja estic. T'agraeixo la prudència. Bueno, com veieu, jo sé que avui no faig la meva feina, sóc conscient, però és que és impossible tallar-los, perquè és que jo crec que és un luxe poder escoltar-los. No? Bueno, jo dono pas al Jordi Mas. El Jordi Mas, que és una persona, jo crec que tímida, de mena, però que ja no té remei perquè el que han fet és tan innovador i tan trencador que, clar, ja li van cridant i se'n va cap a Madrid a explicar-les de l'Ajuntament de Madrid com han de fer les coses. En fi, té tot un projecte que jo penso que és una referència absoluta en com fer que les coses passin. I jo amb això us deixo amb el Jordi, que li agraeixo moltíssim, tinent d'alcaldessa, això del gènere, que per ser en aquesta taula fatal, o sigui, molt malament, tinent d'alcaldessa d'Urbanisme i Habitatge i Mobilitat de Santa Coloma de Gramenet, i el Joan Manel, que avui no està aquí, però que és l'arquitecte municipal, i tots dos fan un equipazo, i us explicaran perspectives des del sector públic, que fan els arquitectes, què poden fer els arquitectes des de l'administració pública. Gràcies, Jordi. Doncs gràcies, Mònica, gràcies per convidar-me. Bueno, polític tanca l'acte, no? No, a veure, com que una mica la història era també perspectives professionals, jo abans d'explicar-vos el projecte concret sí que volia fer alguns antecedents, perquè quan s'ha fet la presentació s'ha donat a entendre que la política era un camí professional i no ho és. Jo estic en política ara per qüestions vitals i de moment i de convicció, però és una ocupació temporal, no sé, no m'atreviria a convidar ningú, encara que sigui arquitecte i estigui molt desesperat, a ficar-se a la política com a camí professional. És un camí molt estret, molt costerut, al costat d'un penya-segat i sense barana. Ara bé, sí que puc donar-vos dues perspectives, diríem, des de l'administració pública. Una, que és molt convencional, que és que l'administració pública necessita arquitectes i els segueix necessitant, i per tant això, doncs, bueno, té el seu camí, que és molt formal i és molt, molt poc glamurós, però que hi és, que és de posar colzes i d'intentar-se presentar i trobar feines, i trobar feines molt decents, des del camp de l'educació, al camp de l'administració local o altres àmbits. Però després també hi ha una possibilitat, que és la que nosaltres hem estat impulsant, que és aprofitar que ets arquitecte, estàs en política, que tens la competència, doncs, de l'àmbit d'urbanisme, per intentar canviar les coses i per intentar ajudar, diríem, el col·lectiu, aportant una nova perspectiva a un tema que és molt recurrent, que és el de la rehabilitació, i que sabem que aquí s'aborda sempre des de la petita escala. No? Tenim despatxos petits que fan projectes petits de rehabilitació, que a més són projectes parcials perquè la gent fa el que pot. Sabem que el sector de la rehabilitació és una de les grans oportunitats de futur pel país, tant des del punt de vista de l'eficiència energètica com perquè crec, espero, que haguem après tots que créixer per créixer no és la solució. I el que nosaltres també coneixem és no només que créixer per créixer no és la solució, sinó que a més quan creixes buides alguna cosa. I de la mateixa manera que quan va aparèixer l'Eixample, Ciutat Vella es va buidar, quan han crescut el Maresme, el Vallès, etc., doncs s'han buidat entorns metropolitans molt fràgils, com és el cas d'alguns espais de Santa Coloma de Gramenet.
Per tant, tenim una situació, diguéssim, de manca de competitivitat davant d'aquests nous teixits, de processos demogràfics, doncs, que poden acabar resultant, doncs, fatals per la salut d'aquest projecte que és la ciutat de Barcelona. I tot això, els que ho vivim en primera línia, som, entre altres, els polítics que estem a la trinxera. Jo, per dir-vos què vol dir ser polític, vol dir que jo hauré de marxar d'aquí 20 minuts perquè una reunió amb veïns, que no puc arribar tard, perquè si arribo tard em fotran la bronca perquè em diran que jo soy el típico político que llega tarde i que no sé què, no sé què. A més, jo vaig amb metro. Jo no soc de Podemos, però també vaig amb metro des de fa molts anys. I hi ha molts polítics que anem amb metro des de fa molts anys, també. No? Aleshores, centrant en el tema, què és el que nosaltres hem fet? Nosaltres hem considerat que la rehabilitació no era només una qüestió d'interès privat, que és com s'ha abordat el tema des de l'administració pública habitualment. Habitualment es combinen dues maneres d'intervenir per accelerar la rehabilitació, que és la disciplina urbanística i la subvenció. No? T'arriba una carteta de l'Ajuntament que et diu que hi ha risc de caiguda a la via pública, o bé t'arriba la possibilitat de presentar-te una subvenció. Nosaltres el que hem constatat és que això el que fa és que se segueixin rehabilitant entorns que estan prou bé, però que hi ha entorns que no hi ha manera de que rehabiliten, encara que hi hagin subvencions. A nosaltres ens han sobrat diners de la llei de barris, en alguns dels barris dels que teníem destinats a rehabilitació d'habitatges. Per tant, quin ha estat el salt? Dir, no, la rehabilitació és d'interès públic. La rehabilitació vol dir millora del paisatge, vol dir millora de la seguretat, vol dir lluita contra la pobresa energètica, vol dir moltes coses. I per tant hem agafat un precepte que estava a la llei de les 3 R's que es va aprovar a Madrid ja fa uns anys i que ningú més havia desenvolupat, i hem començat a treballar en aquesta línia. I el que hem fet, i ja estan començades les obres, és agafar un sector que agafa 360 habitatges, 32 edificis, i en bloc tractar-lo com si fos una obra pública. Hem licitat els projectes d'arquitectura conjuntament, hem licitat les obres, abans d'arribar a aquest punt hem treballat amb totes les comunitats, amb totes, amb les 32, hem parlat amb tots els veïns, i el que hem fet és dir-los que aquí pagaria tothom, que això no era una obra gratuïta, però que nosaltres ens encarregàvem de determinar de quina manera es podia pagar, afavorint diverses modalitats de pagament. Això s'ha entès molt bé. Nosaltres al principi vam anar amb molta cura, perquè nosaltres també el que volem és guanyar eleccions i per tant no tenim cap interès en posar-nos els veïns en contra, i va ser molt significativa la reacció. Normalment quan pensem en rehabilitació sempre pensem en aquells que ens diran que no. Sempre diem, ui, això és molt complicat. No? Quan jo ho explicava internament, això que dèieu de fer quadrar molts interessos, jo, la feinada que he tingut per fer quadrar tots els departaments municipals perquè es posin en línia amb aquest projecte, ni us l'explico, perquè, diguem-ne, en fi, he tingut molta tela, però quan ho explicava tothom em deia, no, ens linxaran perquè la gent es posarà en contra, ningú voldrà, perquè no sé què, perquè no sé quant, tal. Clar, el que nosaltres hem acabat desenvolupant és una aliança amb els sectors que sí que volen. El nostre paper. I aquesta aliança va créixer de seguida, o sigui, de seguida es va veure que teníem un grup molt important de veïns que estaven desitjosos de que les coses canviessin d'una vegada per totes. Bueno, vam forjar aquesta aliança, vam fer tota la feina de seguiment i finalment el projecte està en marxa. I està en marxa d'una manera tan esclatant, diríem, que ara el que estem tenint és un retorn molt positiu de tots els veïns del barri. Jo durant tot aquest procés els anava preguntant a la gent de l'associació de veïns, bueno, però es nota que el barri està més lligat, o... I esclar, tenien unes trifulques internes a les comunitats dels que volien i els que no volien, que em deien, no sé, nos has metido un poquito en un lío. I jo, bueno, pero esto es para bullen del barrio. Deien, sí, sí, claro, claro, pero bueno, no sé. I ara que ja és una realitat, bueno, està tothom super, super content, super alegre de que es parli bé del seu barri per primera vegada. Nosaltres havíem fet farts de pujar perquè hi havia conflictes molt greus i li hem donat la volta. Però a més de que li hem donat la volta a aquest tema, li hem donat la volta a la manera d'abordar des del punt de vista de l'arquitectura la rehabilitació. Perquè estem fent rehabilitacions integrals,
de 32 edificis, vam fer un concurs de paisatge urbà, que per cert no es va presentar ningú, ens vau deixar bastant tirats. És veritat que ho vam fer tan malament que una part del temps va ser a l'estiu, però bueno. La nostra intenció era fer un procés de selecció, que la gent votés, que no sé què, i tal, van aparèixer dos projectes, i nosaltres, hosti, per favor, que gane el bueno. Bueno, doncs sí, va guanyar. Bueno, perdó, que igual. Però clar, hem tractat el tema de paisatge urbà, o sigui, estem podent treballar moltes coses que habitualment com a arquitecte se'ns fa petit una intervenció de rehabilitació, no sé que tingui una complexitat tècnica molt específica, no? És un projecte que està a mig camí entre la rehabilitació i l'urbanisme, que això també és difícil de trobar. Per tant, clar, aquí com a línia de futur, home, dues, no? Si pel que sigui, com era el meu cas, heu tingut una trajectòria d'afiliació doncs, a entitats, associacions, etc., i pel motiu que sigui heu acabat a la política, doncs aprofiteu aquest espai per transformar el món. Però si a més us interessa aquest tipus de projectes que us estem plantejant, jo crec que val la pena que us intenteu apuntar al curs que tenim amb el Col·legi d'Arquitectes. Ja que, o sigui, no us apunteu al de hotels, apunteu-vos al de rehabilitació extensiva. No, però sí que també crec que la clau d'aquí és que nosaltres en aquest curs l'hem fet perquè ens hem adonat que quan vam treure a licitació l'arquitectura del bueno, el concurs de patologies, etc., que se'ns van presentar enginyeries amb arquitectes, nosaltres vam fer un concurs estrictament tècnic. I el que hem tingut en aquesta primera prova pilot han estat arquitectes que han fet purament d'arquitectes. Ens han dit les patologies, ens han dit no sé què, però tota la feina de gestió comunitària l'hem hagut d'assumir nosaltres. El que nosaltres creiem és que els arquitectes ens hem de començar a involucrar també en convèncer les comunitats. I no estar esperant a que la comunitat ens cridi un cop ja s'han discutit i ja saben que faran la façaneta i lo justo perquè no llega la derrama. O sigui, hem d'intentar fer aquest treball una mica d'arrossegar a la gent cap a la rehabilitació, i en aquest sentit també intentar que hi hagi aquesta aliança amb els sectors que volen rehabilitar i amb l'administració, que nosaltres el que sí que hem demostrat és que té la capacitat de determinar que allò interessa i que allò és d'interès públic i que allà val la pena que intervinguin arquitectes i que hi hagi una certa escala. És cert el que deia la Mònica, ens han demanat a l'Ajuntament de Madrid que hi anem a explicar-ho, l'Ajuntament de Barcelona també ho estem començant a comentar, demà me'n vaig a Santiago de Compostela amb una trobada de directors d'arquitectura de comunitats autònomes, perquè tothom sabia que el camí era aquest però ningú s'hi volia ficar. Tothom, i ara diuen, bueno, no s'han matat, pues que vinguin i que ens ho expliquin. No? Jordi. Moltes gràcies, Jordi. Jo, que consti que no els paguem perquè facin promoció als cursos, i és més, no portem els docents dels cursos, és que nosaltres a l'escola estem sempre mirant cap a on van les tendències, l'oportunitat, i ara els demanem que aquells que estan fent coses interessants vinguin a formar a la resta d'arquitectes. És aquesta la casualitat, però vamos, és un curs, la veritat és que molt, molt interessant, no únicament per professionals de la rehabilitació, gent que estigui interessada, sinó per ajuntaments que vulguin fer el mateix. O sigui, l'objectiu del curs també és que vinguin altres municipis i facin un clon de projecte, perquè jo crec que val la pena. No? Bueno, ara nosaltres farem un canvi de ponents, que jo us agraeixo molt als que esteu aquí, si podeu quedar-vos, ja sé que el Jordi no pot, i si algú més no pot, per suposat, però com que després faran preguntes, no? Si us podeu quedar aquí en fila zero, jo us ho agrairia moltíssim, i demanarem al Xavi Gómez que pugi, la Rebeca no ha pogut venir avui, el Marc Torra, i la Victòria Edo, que és la infiltrada, no és arquitecta, però ens donarà, jo crec que molts bons consells, ja ho veureu. Bueno, Xavi, comencem amb el Xavi Gómez, que ens explicarà com ha arribat al BIM. Això del BIM, que ja comencem tots a tenir-ho al cap, però que encara no sabem cap a on anem amb aquest tema, doncs un arquitecte en el món del BIM. Xavi.
Hola, bona tarda. Ja no sé si estic pel matí o per la tarda. Bé, m'han demanat que us parli d'això una mica. Del BIM Manager, que diuen que és un nou perfil professional. Bé, jo sóc en Xavier Gómez, sóc BIM Manager a CC245 Arquitectos i he arribat a ser BIM Manager, jo crec, perquè si barreges BIM i arquitecte, t'acaba sortint pues, el que faig jo, BIM Manager. Primer de tot, us explicaré què és el BIM, per qui no ho sàpiga. Ho faré molt ràpid, o sigui, no espereu entendre gaire. És una metodologia, segons defineixen els senyors del Ministeri, és una metodologia de treball col·laborativa per a la gestió de projectes d'edificació d'obra civil a través d'una maqueta digital. Aquesta maqueta digital conforma una gran base de dades que permet gestionar els elements que formen part de la infraestructura durant tot el cicle de la seva vida. Bueno, dit d'una altra manera, nosaltres el que fem, el que fa el BIM és que agafem dades tècniques, la conductivitat tèrmica, el color, el dit, agafem la seva geometria, alto, ancho, profundo, ho fusionem i generem unes maquetes virtuals en les quals podem treure informació de la més variopinta, bàsicament per acabar fent un entregable com és un projecte executiu o un projecte bàsic o un facility management. Però com he arribat a definir-me com a perfil professional, com a BIM Manager? Doncs bé, l'any 2007 em van venir a presentar un programa en el despatx on treballava que deien que era meravellós, no? Que treballaria amb molta comoditat, que m'aniria molt bé per entregar, i jo vaig dir, això no és arquitectura, això és informàtica, això és molt complicat, no m'interessa en absolut. Després, un project manager que estava donant classe a l'escola CEP va dir que estava equivocat, que jo era una passada i que era molt important i que el que havia de fer era formar-me. Llavors vaig fer una formació i vaig dir, ostres, és una eina que realment serveix per coordinar geomètricament un projecte. A més de coordinar-lo geomètricament, el que aconsegueixes amb això és que la informació que finalment entregues és una informació fiable. És a dir, com que no estàs fent la planta per una banda, l'alçat per una altra, la secció per una altra, la planta coberta per una altra, sinó que ho fas tot alhora, doncs resulta que, ostres, és molt fiable tot. Llavors t'estalvies la coordinació entre arxius de CAD. O sigui, si estem fent un habitatge unifamiliar potser us fa risa, no? Però quan fas un hospital de 25.000 metres quadrats, coordinar el CAD de tot pues, fa una mica de mandra, com si més no. Llavors vaig descobrir que em podia dedicar a projectar i no a dibuixar. Això em permetia projectar i no a dibuixar. Llavors bueno, em va picar perquè sóc una mica friqui d'aquestes coses. Llavors vaig fer més formació i vaig descobrir que, ostres, no només podia ficar informació gràfica, no només aconseguia aquesta coordinació, sinó que controlava com anaven els renders, controlava com anava el pressupost, controlava com anaven la certificació energètica, avui és certificació energètica, en aquell moment no existia encara. I llavors comences davant del teu client a ser un tio supercompetent. O sigui, és a dir, jo no he de trucar a ningú per saber com estan les coses perquè ràpidament tinc un feedback ràpid del meu projecte amb la meva maqueta BIM davant que em permet pues, obtenir característiques, obtenir llistats de coses, estar tota l'estona amb allò entre mans. Què fem? Pues, amb això aconseguim que l'edificació que tenim al final s'assembla a allò que nosaltres hem projectat, és a dir, fem d'arquitectes ben fets. Estem fent arquitectura que acabarà sent com nosaltres la imaginem. No hi ha l'atzar de, ah, mira, és que l'industrial resulta que aquesta pieza no la fa i... No. Ho tens controlat tot en el projecte i cada vegada ets més l'arquitecte que érem potser fa 100 anys. Llavors, una vegada jo estava en aquest món de... Un company meu va dir que eren BIMsters, em van venir del Col·legi d'Arquitectes i em van dir, ostres, hem muntat un grup de treball sobre BIM, que és el que se lleva ara, i que en Espanya, per a variar, ningú ho ha fet, no? I ho farem ara nosaltres. I ens vam reunir tota una sèrie de gent i dir, ostres, com li expliquem això a la gent del BIM?
I llavors vaig començar a conèixer gent que treballava en BIM, que havia treballat a Noruega, que havia treballat a França, que havien fet, i vaig descobrir que és que no només jo com a arquitecte podia treballar superbé i fer les coses i controlar-ho tot i dedicar-me a fer projectes amb una qualitat arquitectònica important, sinó que a més aquell meravellós model en el qual jo volcava informació li servia també a l'estructurista, li servia també al que fa infografies, li servia a tothom, de manera que tots ens connectàvem mitjançant aquella eina, de manera que assolíem un nivell de col·laboració d'una manera molt fàcil que fins ara no havíem aconseguit. Clar, tot això, sí, sembla molt fàcil, no? Però t'has de posar d'acord, perquè no tothom parla el mateix idioma, ja només el mateix idioma purament, és a dir, si estàs amb un senyor de Noruega i parla noruec i jo no en tinc ni fava de noruec, difícilment ho tinc, sinó que a més, les plataformes que funcionen de software són diferents, la manera que té cadascú d'interpretar una cosa és diferent, amb la qual cosa has de generar una mena d'estàndards, una mena de manera d'actuar perquè tothom, aquesta connectivitat sigui real, aquesta maqueta virtual sigui profitosa i puguem realment estar tranquils. Llavors em vaig adonar que era BIM Manager, perquè algú m'ho va dir. Ah, tu ets el BIM Manager, no? I vaig dir, ostres, doncs sí, sóc el BIM Manager. El BIM Manager és aquest senyor, és el senyor que està controlant el software, que està controlant els protocols, que està controlant els estàndards, que està controlant doncs, com s'entenen tots els elements, per una raó. Només ho fa, en el meu cas, només ho faig amb un objectiu, i és fer arquitectura. Que l'arquitectura que faig sigui creïble, que el meu client, com deien, estigui satisfet, perquè jo el producte que li dono és el producte que he pensat i el producte que és adequat. I acabo amb una reflexió, que és que jo quan vaig entrar a l'escola d'arquitectura el primer que em van dir és això, d'on procedeix l'etimologia d'arquitecte. Bàsicament, som uns senyors que podem ser els últims responsables de l'organització d'una obra, i una obra entesa com a qualsevol cosa. També és una cosa que ha repetit més d'un ponent. Tenim una formació que ens permet tenir unes mires molt amples i podem controlar molts elements d'una manera relativament senzilla. Per això també el BIM Manager, per naturalesa, en un despatx d'arquitectura, pot ser i crec que ha de ser un arquitecte. I amb això ja acabo. Jo et faria l'ola perquè això ha estat una ponència eficient absolutament, mínims recursos, mínim temps i fantàstica l'explicació. Passem al món de la fotografia, un món que és com molt màgic i molt poètic, de la mà d'un altre arquitecte, que és el Marc Torra, que ens parlarà des de la fundació de la seva empresa de fragments, de les aficions a l'ofici passant per l'arquitectura. Ara, a més, tenim aquí a l'Andrés Flager, que està pululant per aquí fent-nos fotografies a tothom, que també és arquitecte. És a dir, que el món de la fotografia tenim molts arquitectes implicats. A veure com has arribat tu a aquest món tan màgic i aquestes coses tan interessants que feu els fotògrafs arquitectes. Moltes gràcies, Marc. Gràcies. Bueno, bona tarda, sóc en Marc Torra, tinc 39 anys i sóc fotògraf, fundador de Fragments i arquitecte. I poso arquitecte en últim lloc i potser d'aquí uns dies ja gairebé no sé si ho diré. Bueno, jo us explicaré una mica també a partir de la meva trajectòria professional com he arribat fins aquí i espero inspirar-vos doncs, pels vostres futurs i per les coses que teniu pensades, perquè veieu que amb la feina que estic fent ara, que no és ben bé d'arquitecte clàssic, amb la paraula que també abans ha sortit per aquí, doncs que és una feina que em fa ben feliç. Jo vaig començar, abans dels estudis d'arquitectura, doncs les meves passions eren la fotografia, com qualsevol altra, en un moment en què evidentment el digital no existia, i m'encantava remenar màquines, desmuntar aparells, pensava que era capaç d'arreglar els aparells del meu avi que no li funcionaven. El meu joc de referència era Oficinova, potser alguns d'aquí ja no sabeu ni de què parlo. I tota la vida jo havia pensat que seria enginyer industrial. El meu pare és enginyer industrial i sempre em va explicar que fent d'enginyer industrial podies acabar fent qualsevol cosa, perquè eren uns estudis ben versàtils. I la veritat doncs, és que jo sempre he tingut la sensació que anava cap aquí. Fins que doncs,
uns mesos abans de fer la tria de les carreres, de fer el llistat i de posar les preferències abans de quan estàvem acabant el COU, la meva mare em va dir, per què no fas arquitectura? Jo vaig dir, sí, mira, arquitectura. Sí, jo no he tingut mai vocació per l'arquitectura, no sé, una cosa d'aquelles que ja de petit, la família, no sé què, no, res d'això. Em va dir a veure si faria arquitectura i li vaig dir que no, però no sé per què al final vaig acabar posant arquitectura. No sé, va fer pòsit i vaig fer arquitectura. Val? Tot plegat, vaig fer la carrera, com tots per aquí, vull dir, sense pena ni glòria, vam passar, i vaig començar a fer d'arquitecte en un moment en el qual hi havia feina per tothom, era més o menys fàcil tenir encàrrecs, si tenies una mica de xarxa de contactes i que doncs, tenies els primers encàrrecs i podies doncs, anar tirant endavant. Seguia fent fotografia de paisatge, que és el que sempre de fet m'ha apassionat, el món de la muntanya i tot plegat, i com a arquitecte diria que els anys que he estat exercint, que han estat 15 anys, he fet d'arquitecte una mica clàssic, perquè he fet doncs, edificació amb el meu petit despatx, que érem 6 o 7 persones, ja no és aquest despatx. He fet urbanisme, planejament derivat i general. He fet d'arquitecte municipal en un parell d'ajuntaments. He treballat al Col·legi d'Arquitectes, a Girona. He fet una mica de gestoria, perquè un despatx d'arquitectura a vegades sembla una gestoria de tants papers que fas i els plànols gairebé tenen poc protagonisme. Fins que un bon dia aquella passió per la fotografia torna a despertar i comences un procés de reflexió de dir, ostres, he de mirar de tornar a reemprendre això, i al cap d'un any dic, bueno, escolta, no pot ser, torno a engegar el tema de la fotografia i faig el cop de cap i compro. Inverteixo un equip i això vol dir que quan inverteixes has de començar a rendibilitzar i has de començar a treballar, vol dir que a partir d'aquest moment o t'ho creus o fracasses. No? I per tant començo a compatibilitzar la meva feina d'arquitecte amb fotògraf d'arquitectura i ben feliç, vull dir que tot va anar bé, va durar doncs, un parell d'anys amb aquesta situació de compatibilitzar aquestes dues coses. I bueno, pel fet de fer d'arquitecte, d'haver treballat als llocs on havia treballat, doncs vaig tenir una certa facilitat en anar tenint els primers encàrrecs i en aprendre, sobretot, perquè evidentment una cosa és la passió i allò que t'agrada i l'altra cosa és aprofundir en els coneixements que has de tenir per ser solvent davant de l'altra gent. Fins que un bon dia també una altra d'aquestes coses com inesperades, un comentari d'algú, que és un client, que et diu, escolta Marc, tu que fas fotografies, oi que ens podries muntar un sistema que faci fotos i al final puguem fer un document, una pel·lícula al final de l'obra i tot això? I li vaig dir, sí, i tant que sí, no? Em vaig tirar a la piscina. Aquest sí va ser determinant per marcar el destí del que sóc ara, perquè aquest sí em va implicar que vaig haver d'inventar alguna cosa que jo encara no sabia què era per fer això que el client em demanava, que és fer algo que anés fent fotografies a les obres i que ho poguéssim documentar i agafen una pel·lícula. Bueno, el primer sistema que vaig muntar va ser un fracàs, absolut, no va funcionar. Tan senzill com que és que les càmeres que tenen allò del on-off, n'hi ha d'altres que és un botó i prou, i quan aquest botó l'engegues i la càmera després s'apaga, la càmera no es torna a engegar. Per tant, o és un botó mecànic, o la càmera es queda morta i al cap d'una setmana tornes i ja no ha fet més fotos. No? Però és igual. Li vaig dir que el següent sistema que li muntaria seria un èxit, que valia 10 vegades més, però que funcionaria com un tiro, i em va dir, perfecte, tot teu, si torna a fracassar, ja saps, el mateix, tu menges. Va funcionar i, per sort, doncs, soc on soc ara. Això va obrir la porta a un nou paradigma professional per mi, que era, més enllà de l'arquitecte que feia projectes, després les fotografies, amb aquest tema del seguiment de les obres em va obrir com un nou ventall al davant que depenia més de mi, que era allò que jo m'anés imaginant, aquelles coses que jo pogués anar fent per donar aquests serveis, tipus com el seguiment de l'obra, dels processos constructius. El meu dia a dia doncs, ara està format doncs, pels temes de... imaginar-me aquests muntatges, com millorar-los, temes de programació, estic tot el dia remenant en cables, soldant, estic també fent doncs, seguiments d'obres no amb càmeres fixes, que després explicaré com funcionen, sinó anant a les obres a documentar processos constructius en fotografia o en vídeo. Les peces internes que tinc a les màquines que treballo doncs, les imprimim en 3D. Vaig invertir en un dron per fer inspecció aèria dels edificis, per detectar patologies i tot això. Una inversió que ara està totalment aturada perquè està prohibit volar amb sol urbà, però això és una altra història. I amb tot plegat, quan mires en perspectiva i veus tot aquest conjunt i un dia que estàvem doncs, analitzant com podíem
comunicar millor la feina que fèiem i vam començar a analitzar doncs, això, una mica el mateix que estic fent ara, aquesta trajectòria d'on veníem i cap on anàvem, me'n vaig adonar que és que el que fèiem, que és que la nostra essència de l'empresa, és que construíem imatges, que ens dedicàvem a donar serveis d'imatge pel sector de la construcció. La gent em coneix com a fotògraf i a vegades em ve a demanar, escolta, que fem un casament, que fem una inauguració, que fem no sé què, dic no. Però hi ha gent que en sap moltíssim de fer altres tipus de fotografia i no la faré jo, buscar aquests altres. No? És la decisió d'especialitzar-te en una cosa, de renunciar a altres que també te les encarreguen, però no vols que et relacionin amb aquesta altra cosa per molt que tu ho sàpigues fer. I per tant, prendre consciència d'allò que estàvem fent i que tenia, doncs, el que ens semblava que tenia aquesta identitat pròpia de donar serveis d'imatge pel sector de la construcció, doncs és el que ens va permetre també pensar cap on volíem anar i prendre consciència de començar-te a preguntar, escolta, i això que fas també d'arquitecte, vols dir que està bé això de compatibilitzar les dues coses? Bueno, al principi jo anava dient que era arquitecte i fotògraf, i és això que us he dit ara, no? Ara sóc fotògraf, sóc fundador de Fragments, i la societat d'arquitectura que tenia la vaig tancar al desembre, però jo diria que no faig d'arquitecte ben bé des de fa un any. No? Abans treballava en metres i centímetres, ara treballo en mil·límetres. I ara quan obro un dels arxius dels primers que vaig fer perquè, doncs, per dissenyar els suports, per aguantar les càmeres i tot això, i l'obro i dic, ostres, què passa, no funciona això, què passa? És que, clar, és que està dibuixat amb la idea d'abans, està dibuixat amb un 1 és un metro, que és el que havia fet tota la vida, no? I en canvi ara és que dibuixo un 1, per mi ara sempre és un mil·límetre, amb l'esquema de treball que visc ara, no? Una altra diferència del que estic visquent ara respecte al que havia abans és que els clients abans, com a mínim, des de la perspectiva del despatx petit que érem i que fèiem obres variades i que fèiem de tot, a diferència dels companys que han sortit abans, com amb els hotels o com el de la casa, les peces sobre els terrats, que identifiqueu molt bé doncs, el vostre públic objectiu, el vostre target, no? Doncs jo abans era un arquitecte que per la feina que feia senzillament esperava que m'arribessin les obres i un bon dia van deixar d'arribar. En canvi, ara el que faig em permet anar a buscar els meus clients. Tinc identificats quines són les persones que fan coses, quines són les empreses que, a més, ho diuen, farem una inversió, hola. I per tant jo dic, vine, i els puc anar a buscar i oferir-los els meus serveis. I això és un canvi radical en la manera d'afrontar l'empresa. Jo abans entregava un entorn construït, ara entrego uns arxius digitals, que són unes fotos o uns vídeos. Però segueixo mantenint el que abans algú ha dit per aquí, no recordo qui era, que és aquesta manera de fer d'arquitecte. Jo quan estic doncs, pensant en com miraré un projecte, com muntaré un suport, com faré tota la feina que he de fer al voltant perquè tot això funcioni, és aquesta mirada d'arquitecte per desenvolupar aquest projecte. Per tant, els moments flectors els segueixo tenint al despatx igual que abans. Una altra cosa que a mi em satisfà i em fa molt feliç amb la nova feina que faig és que abans feia servir molt caparró i ara, a més, doncs faig servir les mans. I això, mirant-ho en perspectiva amb la feina amb les coses que m'agradaven quan era més petit, que era de desmuntar coses, de remenar, de descobrir com funcionaven, doncs ara, de fet, hi torno. I en la meva taula doncs, en tinc un altre al costat, que és el taller, i tinc el soldador, i tinc les màquines, tinc tots els materials. L'arxiu d'arquitectura està a l'altell, ja està criant pols, però ara, on hi havia l'arxiu, doncs tinc la tira de peces i estris i eines amb les quals treballo. I després hi ha el tema de la competència. Evidentment, fent d'arquitecte generalista, que té les seves limitacions, doncs la competència és amplíssima. I quan fas una cosa, també dins del sector de la construcció, però és més concreta, com hem vist altres casos, doncs la competència es fa més petita, a risc de que pensant-te que la competència és més petita, t'acomodis i pensis que estàs més o menys sol, no? I això vol dir que segur que sortirà algú que et seguirà les passes i ho farà millor que tu i per tant et pot agafar absolutament desprevingut. Una mica són les diferències dels dos moments professionals. Com a conclusió, per mi, si us pot servir d'inspiració, per mi és fonamental dues coses, el camí i l'equilibri. El camí, en el fet de que jo no tenia previst arribar fins aquí, jo no tenia dibuixat un objectiu, sinó que he anat arribant a tot això d'aquí a través de la fotografia, a través de les coses que m'agradaven. I els sis que vaig donar i les coses que finalment m'he atrevit a fer són fruit d'allò que m'agradava. Per tant, jo diria que és ben important ser permeable a tot allò
que ens passa al voltant, estar oberts a agafar un tren que només passa una vegada, moltes vegades, o dir un sí a una pregunta que només te la fan una vegada. Per tant, aquesta idea del camí de no tenir-lo prefixat, però estar molt obert allà on pot ser que vagis. I l'altre, el tema de l'equilibri, per mi ha estat fonamental haver tastat el paper de l'arquitecte clàssic. Jo no podria fer la feina que faig ara si no hagués estat exercint d'arquitecte a peu d'obra, barallant-me amb un ajuntament als dos cantons de la cadira, havent treballat doncs, al col·legi durant una temporada. Amb això vull dir que és el llenguatge que ara puc parlar amb els meus clients, els que tinc i els potencials, és aquell llenguatge no només per la formació com a estudiant d'arquitectura, sinó també per l'exercici d'una professió. Jo crec que qualsevol activitat d'emprenedoria dins del sector de la construcció, aquests que hem estudiat arquitectura, és ben important que pel lapse de temps que pugui ser, però que tastem el projecte, que tastem l'obra, que tastem les dificultats administratives que estan al voltant de tot el fet constructiu. Per tal que quan estiguem en el nostre projecte emprenedor tinguem aquella empatia amb tota la gent que estan en aquell moment doncs, ficats, trepitjant el fang en el procés. Bueno, s'acaben les bateries, però en tot cas us deixo per acabar un vídeo que fa una mica de resum d'alguns dels projectes d'aquest de seguiment d'obra que hem anat fent els últims temps. Què és això del seguiment de les obres? Muntem unes càmeres fixes, són càmeres reflex d'alta resolució, que estan muntades en un lloc concret de l'obra durant tot el procés de l'obra, durant un any i mig, i va fent fotos cada 5 minuts. Aquestes fotografies s'envien en un servidor que el client i que tots els agents del procés constructiu poden consultar. Tot l'històric de les imatges estan allà i per tant tenim com un repositori digital de tot el procés. Això serveix com a eina de control limitada, evidentment, perquè els que hem trepitjat obres sabem que una càmera no ens substitueix la visita d'obres, però sí que per tots els agents i sobretot pels promotors, els clients que estan lluny d'un procés de l'obra, doncs cada dia acaben consultant l'obra i si un dia no funciona la càmera segur que en truquen dient que passa alguna cosa, no? I al final d'aquest procés, que és el procés de la utilitat de la imatge per al seguiment de l'obra, hi ha el procés de recollir aquestes desenes de milers d'imatges que s'han produït durant tot el procés i muntar un vídeo que accelera la visualització del procés. Allò que ha succeït durant un any doncs queda comprimit en 3 minuts. Aquí veieu que hi ha processos que són de coses més curtes. Això d'aquí, per exemple, és el nou mercat d'Olot. És una obra que va durar un any i mig. Van enderrocar el mercat vell i després en varen fer un de nou en el mateix lloc. Això era un procés de desmuntatge d'una instal·lació. No, veieu que hem fet coses de durada i magnitud doncs, ben diversa. Des del tema del temps de flors, això són unes cases a Eivissa que van, bueno, la construcció d'unes cases. Ara estem a punt de marxar cap a Canàries per un muntatge d'un aerogenerador. Processos industrials de muntatge de màquines, això és el Col·legi d'Arquitectes a Girona, el muntatge d'una exposició que es va forrar tota l'escala amb uns vinils, això és el mercat d'Olot que us deia. Bueno, aquest seguiment d'obres es complementa tant amb aquestes càmeres fixes com hi ha processos o hi ha moments que gent que et demana que vagis a peu d'obra doncs, a fer fotografies d'aquell procés constructiu, a gravar vídeo d'aquest procés constructiu, de tal manera que el vídeo al final sigui doncs, molt més ric que no pas només la imatge des d'un sol punt. Això és tot. Gràcies. Gràcies, Marc. Un altre arquitecte que ha fet de la seva professió el que volia fer. No? I penso que han trobat uns nínxols de mercat, però no han renunciat a la seva essència personal i bueno, fan des de l'arquitectura coses molt diverses amb mirades molt diferents. Jo ara dono pas a la Victòria Edo, que és la infiltrada. Ella no és arquitecta. Jo crec que això és fantàstic, perquè clar, no pot ser, o sigui, arquitecte, no hem dit una altra paraula aquí a aquesta taula, i aleshores la Victòria ens donarà una visió, no?, des de fora i des del món professional, laboral, el mercat, les empreses, ja té moltíssima trajectòria com a consultora de recursos humans, Adqualis, i a més ens està ajudant i ens ha ajudat a dissenyar tota una estratègia de formació i ocupació, de com ajudar els arquitectes a complir el seu somni vital professionalment parlant des del col·legi, estem treballant amb això, amb un tema molt interessant, i bueno, la Victòria ens podrà donar el contrapunto a tot això, no? Que nosaltres, la veritat, estem orgullosos de ser arquitectes, però segur que tenim molt recorregut, moltes coses per aprendre. Gràcies, Victòria. A vosaltres per convidar-me aquesta tarda, perquè sincerament estic aprenent molt, no? I això sempre és bo.
Quan la Mònica em va demanar que participés en aquesta jornada, jo vaig estar absolutament encantada, però just va ser que el cap de setmana jo estava a casa llegint a La Vanguardia i La Vanguardia aquell cap de setmana va fer un suplement, crec, per un aniversari d'anys de La Vanguardia, que era un suplement que feia una extrapolació al futur del 2100. I, bueno, el típic diumenge estàs tranquil, que vas llegint la premsa, i va caure a les meves mans i el vaig estar llegint. I en aquell moment el vaig relacionar amb la Mònica i amb la figura de l'arquitecte i vaig pensar, carai, o sigui, està tot per fer. I m'ha fet gràcia abans que el Joan ho deia, no? Està tot per fer i com veus, tot està per fer i tot és possible, no? Jo us he fet dos transparències d'informació que vaig treure d'aquest suplement que us recomano que el llegiu. O sigui, jo no sé fins a quin grau tot el que diu allí és veritat o no, però sí que és cert que posa una mica els pèls de punta. Això és el que ens ve pel davant. Ens ve pel davant que els edificis tindran unes alçades de vertigen. Ens ve pel davant que estem en una era incipient de les smart cities. No sabem què acabarà siguent això. Ens ve pel davant l'internet de les coses. Tot estarà comunicat i això amb una professió com la vostra afectarà amb un grau tremendo. Penseu també una cosa, la velocitat de canvi cada vegada és més gran. A les empreses, a les professions, la tecnologia ens ha fet una velocitat exponencial de canvi on cada vegada és tot més ràpid. I el que preveus que en 10 anys arribarà a un punt, probablement t'has quedat curt i va 3 camins més enllà. Què més? Bueno, pues que la vida anirà cap a les grans ciutats, aquestes grans ciutats que acabaran tenint una complexitat brutal, i parla també de la sastreria tecnològica. Estarem connectats a tot, tot serà intel·ligent, tot ens parlarà, i bueno, passo la pàgina i què em trobo? Això. I aquí ja em moro, no? Quan començo a llegir que les totxanes estaran fetes... Bueno, no es llegeix, però bueno, les totxanes estan fetes de CO2. Clar, jo em pregunto això com es fa, no? Però sí que és cert que a nivell... Bueno, que hi haurà impressores, que... O sigui, ve una revolució en aquest camp tan enorme que jo no soc capaç d'imaginar-me com serà. No sé vosaltres, eh? Val? El que us deia, jo no soc arquitecte. No soc arquitecte, sí que durant la meva vida he tingut contacte i bons amics arquitectes, però sí que estic acostumada a treballar amb les persones. I per lo que sé jo, fins al dia d'avui, això canviarà també, els arquitectes sou persones. Canviarà perquè amb el que veiem de robots canviarà. En aquest sentit, sí que m'he trobat davant d'organitzacions on el coneixement era un punt... Era un factor important. Jo he sigut directora de Cultura Organitzativa i Persones de la UOC. A la UOC la nostra matèria prima era la matèria gris i era amb el que nosaltres buscàvem al mercat per generar productes i per vendre productes generats per matèria gris. Per tant, per nosaltres la persona en si era el més fort, no? de la nostra raó de ser. Després estic a consultoria, fem consultoria de recursos humans i selecció, i també veus el que et demanen les organitzacions. A mi m'ha fet molta gràcia al... Espera't que trobi jo aquí. El Joan Espinàs, perquè jo m'he quedat amb ganes que expliqués quina... O sigui, tu com a arquitecte que havies estat en organitzacions petites, aquest procés, que m'ha semblat molt interessant, d'entrar en una organització que creixés d'aquesta manera, com l'has viscut des de la perspectiva d'arquitecte, no? O sigui, aquest repte de trobar-te en una organització on feia també gràcia al Joan, que parlava de l'empresa amb certa vergonya, no? Però al final són organitzacions, són empreses, amb una finalitat que és que funcionin, que guanyin diners, però si no, moren, i si moren no les podem recuperar, no? Deia tot això perquè
d'alguna manera estem en un món on cada vegada més ens estan demanant competències més específiques, i venint cap aquí, recordava, nosaltres treballem, per exemple, amb Nestlé. Nestlé ja fa anys que ens demana que la gent que li seleccionem tingui agilitat d'aprenentatge, learning agility. Ja fa anys, vull dir, això ja està a punt de caducar, perquè això també va a modes. Però, d'alguna manera, cada vegada més ens demanen comportaments, que aquests comportaments siguin més forts i més determinants. Us he portat també un recull d'una notícia que ha sortit a premsa no fa massa, que és del vicepresident de Recursos Humans de Google, o sigui, organització puntera on hi hagin, que el que estava dient que ells cada cop seleccionen menys per coneixements. Tenen el 14% de la gent dels equips que no té cap títol universitari. Això ja descol·loca, no? A veure, si llegim bé l'article i anem endavant, això ho podeu trobar a internet tranquil·lament, veurem quines raons admet. I anem al que us estava dient jo, no? O sigui, cada vegada més té més pes els comportaments, aquestes competències no tècniques. Les tècniques les podem aprendre, les comportamentals són les que ens pesen i ens defineixen. I ell diu, cada vegada més, si faig entrevistes que nosaltres diem d'incidents crítics, enfocades a determinar què fa aquella persona en certes circumstàncies, ens està dient, donant més informació del que farà aquesta persona dintre de l'organització. I això és amb el que nosaltres medim els candidats. Val? Medim els candidats amb aquest tipus de comportaments, i això no ve d'ara, això ja ve de més enllà. Això ho va descobrir, suposo que tots aquests senyors us sonen d'alguna manera o altra, el senyor Goleman amb allò de la intel·ligència emocional, això us ha de sonar. Ara el que està més avançat en tots aquests temes és Boyatzis, però d'alguna manera jo vull que us fixeu en les dades, estem parlant del 82, del 95, o sigui, ja fa anys que funciona això, ha trigat molts anys a arribar al dia a dia. A tots us sona el de Bolònia, competències transversals, val? Això ens està sonant a tots. Si jo us dic que per un arquitecte serà clau el poder treballar en equip, a ningú se li posen els pèls de punta. Això és una competència, és un comportament. Val? Segons Boyatzis, una competència és exactament això, vull dir, és una característica que va lligada a la persona i que és la que dona un rendiment d'èxit en un lloc de feina. I jo et diria més, i en una organització concreta, no totes les organitzacions volen els mateixos comportaments o no tenen èxit el mateix comportament a diverses organitzacions. T'ho dic perquè us donaria una mica de marc tot això. Si anem una mica més enllà, jo, és que a mi m'agrada parlar poc des d'una posició d'aquestes magistrals, amb la qual cosa m'agrada que participeu. I jo crec que ha arribat el moment. O sigui, jo us proposo un repte. De tots aquests senyors que hem vist avui, de tots aquests arquitectes que ens han explicat la seva experiència, quina és la competència que penseu que ha sigut determinant amb l'experiència que ens han explicat aquí? Us atreviu o no? Sí? Per exemple, el Joan Artés, que ha sigut el primer. Quin comportament penseu que dintre, que té el Joan i que ha marcat el que tingui èxit en aquesta història vital que ens ha explicat, no? I en aquest plantejament de veure l'arquitectura des d'aquest punt de vista. Va, qui s'atreveix? Jo no crec que sigui una competència, però jo crec que ha estat visionari, no? És una competència, sí, és un comportament. Estic d'acord amb tu, ell ha tingut aquesta visió. El que diríem en una organització, una visió estratègica, s'ha posicionat amb un costat de la realitat. La realitat és polièdrica, i això ho hem vist en diversos dels ponents, no? Depèn d'on la miri, jo la veig d'una manera o la veig d'una altra, i enfronto la situació d'una manera o una altra. No, amb ells els fa cosa, a mi no, vull dir, dintre d'un moment de crisi duríssima, tots els que estan aquí han sabut veure-ho des d'una altra perspectiva i han vist la crisi com una oportunitat i l'han portat a terme. A mi no em fa por dir crisi, l'hem passada.
Jo sé que no t'agrada, però bueno. Què més? Hi ha diverses coses que a mi m'han agradat molt del Joan, que parlava de compartir en lloc de competir. És aquest plantejament, aquesta visió que tu deies que ell té d'aquesta realitat i decideix com es veu i com es vol veure professionalment i es posiciona amb que tots guanyin, amb compartir, amb controlar els guanys, coses que en aquell moment tampoc estaven massa de moda, no? Que has de controlar els guanys i això. Val? Són aquestes competències, aquesta manera de fer que el Joan l'ha marcat i li ha donat aquest èxit. Val? Amb el Joan Espinàs, la visió que tenia ell de la seva professió, de voler anar a obres més grans. No? Això va ser determinant per tu, per enfocar-te cap allà. I l'adaptabilitat que has tingut en un entorn hostil, com és un entorn d'enginyeria, no? de que arribes allà i ets el bitxo raro, no? Com has tingut aquesta adaptabilitat d'aprendre a treballar també col·laborativament. Si us fixeu, hi ha coses que surten a tots els ponents, eh? O sigui, el treball col·laboratiu, l'especialització, aquest lideratge, que sortirà més endavant, però sí que aquest impacte, aquesta influència, estem parlant tot de competències. ¿Vale? En el cas del Daniel, a mi hi ha una part que m'ha agradat moltíssim, que jo sí que te la puc catalogar des de la meva experiència, que és, o sigui, tu el que realment has aconseguit és ser soci del teu client, i això és el que valora el teu client amb tu. O sigui, t'has posat al seu costat. Quan tu et poses al costat del teu client i mires el seu negoci, i tu el que fas és perquè ell guanyi diners. Saps? És quan el teu client repeteix. Està clar, jo ho veig claríssim. Aquesta és la clau. La clau també d'impacte, d'influència, de lideratge. Sou l'arquitecte com el que fa de mestre d'orquestra, algú ho ha dit, però amb aquest vessant de ser molt escrupolós amb la gestió de la diversitat d'especialistes que teniu per sota, respectant-los i fent que aquests creixin i se sentin part d'aquest equip i part de l'obra, al final. Val? El Jordi Mas. El Jordi Mas. També estàvem parlant d'impacte, d'influència, d'aquest interès públic, d'aquesta visió de que això és bo per tothom, que també la comparteix amb el Joan Artés. ¿Vale? El Xavier Gómez. El Xavier ens ha explicat una fase molt d'especialització. Sí, com ell realment s'ha especialitzat, i el Marc també. El Marc s'ha especialitzat i tot el coneixement que té d'arquitecte li ha servit en aquesta nova professió. I a mi m'ha agradat molt una cosa que ha dit el Marc, que ell és molt feliç amb el que fa. Penso que al final és el que ens interessa a tots, no? Ser feliços, si no, no té sentit. Penseu una cosa, com a reflexió, sou una professió que no s'ha especialitzat massa en la història que teniu. I sincerament crec que és el nou repte. Sense perdre aquesta estructura d'arquitecte universal i de tindre aquesta visió global, que jo penso que és molt important, però sí que comenceu a especialitzar-vos. Al nivell que deia ell, per exemple, ell amb hotels, és que és diferent fer un hotel que fer un hospital. Et passaria igual, et deixaries la bugaderia al primer, segur, no? I és l'aprenentatge del negoci del que tens davant, no? Si el negoci és un hospital, doncs hauràs d'aprendre. A les professions generalistes ens passa molt això. Jo tinc una professió que és recursos humans, que és generalista, i l'opció que més ens costa és entendre el negoci que té la persona per la qual treballem. Jo en aquests moments estic treballant per dues organitzacions molt diferents. Una és el COAC, que el coneixeu tots, no us ho tinc que explicar, i l'altra és una empresa de petroli, que està a la zona franca. Us asseguro que és absolutament dispar, però jo tinc que entendre el negoci
del petroli, de que m'arriben els barcos, de que descarrego petroli, que el fico en uns tanques i que venen cisternes a una velocitat de vertigen a carregar petroli i a sortir d'allà. No? Si no entenc aquest negoci, jo no puc gestionar tot el que necessita l'organització en referència a persones, a coneixements i habilitats. Llavors, passa una mica el mateix. Ja per acabar, jo ara us posaré una transparència de 10 competències que he recollit, que em sembla que poden ser significatives. Poden, aquí no hi ha llei, I si us fiqueu al gran hermano Google, que li dic jo que hi és tot, en trobareu 500.000 més. Però per sortir una mica del impacte d'influència, treball amb equip i aquestes coses que portem anys sentint i que queden una mica així per l'aire, doncs, bueno, pensem en altres coses, per què no? Ser una mica disruptius, no? Això de la disrupció també està molt de moda ara, Saps? Què podrien ser? Doncs aquesta, doncs l'habilitat per determinar el significat més profund i importància d'allò que s'està expressant. Per exemple, social intelligence, habilitat per connectar amb altres amb una d'una forma profunda i directa per sentir i estimular les reaccions i interaccions desitjades. Una altra seria la competència per pensar i proposar solucions i respostes que vagin més enllà del que està memoritzat o previst en regles. L'habilitat per operar en diferents entorns culturals. Aquesta serà molt necessària. Penseu que a nivell de diversitat cada vegada serem més diferents, més barrejats, i per tant tindrem que saber molt conviure i gestionar aquesta diversitat. Habilitat per traduir grans quantitats de dades, conceptes abstractes i per entendre raonaments basats en dades. Estem en el món de les big data. Avui en dia tenim uns mitjans tecnològics per analitzar informació que qualsevol dia ens dona un empatx tremendo, però sense això no podrem tirar endavant. Habilitat per determinar i desenvolupar críticament continguts que utilitzin nous mitjans i utilitzar nous mitjans per a la comunicació persuasiva. Veieu, són algo diferents. No sé si seran totes bones, alguna caurà en el camí o deixarà de caure, però sí que anem amb un concepte de comportaments molt diferents que els que teníem fins ara. I que el que sí que està molt clar és que quedar-te a casa amb el teu ordinador no ens portarà a cap lloc. Tenim que sortir, tenim que canviar, interactuar, mobilitzar-nos, lluitar pel que volem, lluitar i fer que les coses passin, que és el que han fet tots els que hem vist aquesta tarda aquí. Han fet que les coses passin. I només per això penso que teniu que tindre'ls ja com a referent per poder anar més enllà en la vostra carrera professional i pensar que si els altres ho han aconseguit, per què no vosaltres? Jo us desitjo tota la sort del món i si us puc ajudar amb alguna cosa ja sabeu on trobar-me. Gràcies. Bueno, una jornada meravellosa que se'ns queda curta, com sempre. Nosaltres ara donarem uns minutets poquets perquè feu alguna pregunta concreta si voleu, perquè després teniu el pica-pica que podeu parlar amb ells, que estan allà absolutament disponibles pel que necessiteu. Aprofito per dir que durant el pica-pica esperem i us animem a que feu servir uns pòstits que tindreu. Ja veureu que ara quan sortiu us trobeu de cara una mena com de gràfic en la paret, que és un mapa dels llocs de treball, les activitats de l'arquitecte, què pot fer l'arquitecte? Tenim allà com un mapa, És un mapa que està estructurat, que no us explicaré molt, però que bàsicament té tres corones. Una corona és el que estem acostumats a identificar l'arquitecte en un món que ens sentim confortables. Llavors hi ha l'espai exterior, que és l'última, la tercera, no? I llavors hi ha un espai del mig. És molt difícil col·locar el que fa l'arquitecte en una o en una altra, però ja veureu que hi ha pòstits de colors i que si us acudeix coses que encara no hem col·locat, no? Tenim controlador aeri, tenim coses increïbles, doncs sisplau aprofiteu per completar amb nosaltres aquest mapa de la professió de l'arquitecte. També aprofito que esteu aquí per dir-vos que tenim a la Concha Aparicio, que és un luxe de Barcelona Activa aquí fent-nos costat, que sempre treballem molt juntament amb l'Ajuntament, amb molts temes d'emprenedoria i de suport i de treball per vosaltres, i que tenim un programa conjunt d'emprenedoria
en el sector de la construcció. Els que tingueu una idea interessant, sisplau, ens ho dieu, perquè també podeu entrar en un programa de formació que és molt potent per a emprenedors, i concretament per a arquitectes, arquitectes tècnics, per a gent del món de l'arquitectura i de la construcció. Vale? A part d'això, us deixo parlar, que ja sembla que ja hem parlat nosaltres suficient. El Jordi us passarà el micro. Aquells que tingueu dubtes, podeu aixecar la mà. Ara viene la timidez global, o està tot clar? Ara, bueno, però de totes maneres, ja sabeu que ara ens trobarem tots aquí fora, podeu preguntar-nos tot el que vulgueu, vale? I farà la cloenda de l'acte a l'Ivan Gas, que és membre de la Junta de Govern del Col·legi d'Arquitectes. Si pots pujar amb nosaltres. Jo únicament dir-vos que, si us plau, aquests fulletons que teniu, que són les enquestes, poseu-nos allà propostes. A mi m'agradaria veure el tema del món virtual o de la realitat augmentada o del que fan els arquitectes. És a dir, si us plau, relleneu l'enquesta i digueu-nos què voleu veure, perquè aquí podem portar, ni us imagineu. O sigui, a mi quan la gent em pregunta què fa l'arquitecte, em falten dies, mesos, anys, és a dir, podem fer moltes coses. Així que sigueu proactius i ens ajudeu a construir aquesta professió entre tots, que és un treball absolutament col·laboratiu. I demà us vull veure a vosaltres aquí, vale? En alguna de les cadires, explicant-nos què esteu fent aquí a casa vostra, que és el Col·legi d'Arquitectes. Bueno, li dono la paraula a l'Ivan Gas i moltíssimes gràcies a tots els ponents. Jo gaudeixo cada vegada que ho fem, perquè sempre són experiències vitals molt enriquidores i, a més, per la generositat de tots i dels assistents, que és una hora horrible i que tots tenim allà, no? Estem amb ganes de la migdiada, però no, estem aquí tots parlant tots de la professió. Gràcies per tots, Ivan, moltes gràcies. Bueno, gràcies, Mònica. Bona tarda a tothom. Com a membre de la Junta de Govern del Col·legi d'Arquitectes és un plaer fer la cloenda d'este acte. De fet, perquè me considero de la generació d'aquests nous arquitectes que s'han hagut de readaptar, vale? Han tingut que replantejar la seva professió i per això estic encantadíssim de fer aquest acte. El que he fet ha sigut una mica igual que la Victòria, he anat anotant punts clau que de cada un dels ponents, i llavors m'he atrevit a fer una mica de reflexions que se poden utilitzar una mica per a tancar l'acte. I, bueno, és algo així com, per exemple, del Joan Artés, deia que estem en una època en la que els diners no són els únics protagonistes. Comentava també que hem de mirar què fan les altres disciplines. El Joan Espinàs parlava d'arquitectura i negoci, de transversalitat, de que els arquitectes aporten valor. El Daniel Isern comentava que l'arquitecte és la persona capacitada per coordinar tot el procés. Parlava també d'especialització. El Jordi Mas, d'arquitectura i ciutat, de transformar-la. Xavi Gómez, l'evolució del procés arquitectònic col·laboratiu per millorar la qualitat a través del control. I el Marc Torra, gràcies al coneixement en l'àmbit de l'arquitectura, va ser disruptiu en l'àmbit de la fotografia. Parla de proactivitat i de crear un mercat nou en lloc d'entrar en un mercat ja saturat. No? Llavors he fet unes conclusions, no? que diuen alguna cosa així com el següent. Quan va començar la crisi, vale, i ens vam trobar en la problemàtica de què feien els arquitectes que no tenien faena, vam activar des del col·legi el que li vam dir les sortides professionals de l'arquitecte. Vale? Una mica semblava que fos allò de trobar fora el que no podíem trobar a dintre. És una expressió que, si ara haguéssim de tornar a plantejar l'estratègia, possiblement n'utilitzaríem una altra. Vale? Alguna cosa similar a on l'arquitecte pot ser útil, on l'arquitecte pot aportar valor, on l'arquitecte pot ser un focus disruptiu, etc. Sembla que sigui una qüestió purament semàntica, però la reflexió que aboca és completament diferent a el que li diem sortides. Vale? Qui vau assistir a l'acte de l'any passat ja vos sonarà, però és un esquema que em serveix molt per explicar el context actual. Vale? A grans trets, les empreses o despatxos poden passar per tres fases diferents. La primera és la de creixement. Vale? En èpoques d'abundància, si recordeu quan se construïa molt, per exemple, les empreses tenien l'estratègia de créixer. Vale? I la gestió empresarial, per fer-ho possible, era econòmica. Per tant, quan més capital l'injectàvem a l'empresa, més podíem créixer. La segona fase d'una empresa pot ser la de transició, vale? Quan volem passar d'un punt A a un punt B.
El que hem d'adquirir és coneixement sobre el punt B, vale? I llavors saber gestionar aquest coneixement. Però ara, la tercera fase, que precisament és la que se troba en la majoria d'empreses d'ara, és la de transformació. Vale? Avui la majoria de les empreses passen per aquesta. I és una fase on la gestió no és ni de capital ni de coneixement. Vale? En etapes de transformació, qui se'n surt és qui sap gestionar el canvi, ni més ni menys. Vale? Per tant, avui, sols amb coneixement o capital per invertir, no és suficient per garantir l'èxit. Vale? Necessitem gestionar el canvi. I què significa gestionar el canvi? Significa observar l'entorn i detectar necessitats o punts de millora de la societat. I així és com serem útils. Vale? Hem de saber què necessita la societat per oferir-li. I hem de deixar d'estructurar la nostra oferta per estructurar la demanda. Vale? Aquí està la clau. Cada cop les professions s'han anat especialitzant més. Vale? L'arquitectura no ha estat una excepció. Càlcul d'estructures, instal·lacions, rehabilitació, etc. Però el fenomen més destacable dels darrers anys potser no és tant l'especialització, que també, sinó que és el que comentava ara, és la transformació que estan sofrint les professions. Les disciplines tendeixen no solament a especialitzar-se, sinó que cada cop tendeixen a ser més transversals, a mesclar-se entre elles, arquitectura i sociologia, arquitectura i negoci, etc. Vale? I d'aquesta mescla, com podem anar veient en aquestes jornades que anem organitzant des de l'Escola CERT, sorgeixen nous perfils d'arquitectes. Molts d'ells són els que podem dir perfils hibridats. Vale? Per tant, la hibridació de negocis, vull dir, és una cosa que a dia d'avui és molt potent. Crec que la clau està en ser competitiu i ser disruptiu. Serem més competitius com més especialitzats siguem en alguna matèria i serem disruptius si tenim l'agilitat d'hibridar conceptes entre disciplines, que és una mica el que comentava el Joan Artes al principi. Tota crisi porta un canvi social. La gent canvia la forma de pensar, de viure, de conviure, de percebre la ciutat i nosaltres, els arquitectes, hem de formar part d'aquest canvi social. Fa uns mesos crec que era el Moneo que deia que les ciutats han passat de ser les ciutats dels grans arquitectes, la Barcelona del Boigas, per exemple, a ser arquitectes de ciutat. Vale? Des del col·legi estem treballant per ajudar els arquitectes en aquesta nova realitat. No volem ser un col·legi per a uns quants arquitectes. Volem ser un col·legi tant per a aquell arquitecte que visa com per a aquell que està fent altres coses. Oferim formació especialitzada des de l'Escola CERT. Estem treballant en un observatori de tendències i noves oportunitats de mercat. Hem creat grups de treball de moltes especialitats, BIM, rehabilitació, retail, project management, i cada any en van sortint més. Organitzem jornades com aquestes en les que mostrem què estan fent els arquitectes. Volem ajudar l'arquitecte des de la seva etapa a la universitat, per això estem engegant noves accions de vinculació. I res més, moltes gràcies a tots i sobretot a l'Escola CERT, Bàrbara, Mònica, moltes gràcies a tots.